fins jo vaig néixer a Barcelona. Vaig néixer a Barcelona a casa dels meus avis, com era tradició i normal en aquell temps, al carrer Doctor Dou, cantonada Pinto Fortuny. Quins temps? Ja sé que és de mala educació. El 1941, no. El 19... O sigui que aquest 41, agost o sigui... faré 75 anys. Plena posguerra, eh? Vaig néixer allà, els meus pares acaben d'arribar de l'exili, camp de concentració, etc, etc. Es van casar a París el 39, a octubre del 39, van haver de marxar de París quan va esclatar la guerra europea, van tornar aquí, meitat en tren, meitat en bicicleta, la meva mare prenyada i la criatura va néixer malament, evident. El meu pare va anar de pet al camp de concentració de Figueres, després a Reus, després a Madrid. La meva mare tenia, estava de 7 mesos, gairebé 8, i la van enviar a casa, va néixer la criatura i no va sobreviure. Al cap d'un any vaig néixer jo. Soc la segona, per dir-ho d'alguna manera, la gran de 5 noies. De 5 noies. Has de dir qui és el teu pare i la teva mare, home. El meu pare és l'Enric Closelles. Dibuixava l'esquella de la Torratxa amb el pseudònim de Nyerra, ja no, que era l'home foca, que tenia uns peus així com una foca, junt amb el Pere Caldés, eren amics de l'ànima. I resulta que, a més, el Pere Caldés estava casat amb una tia meva, i el meu pare amb la meva mare, que eren germanes. De tota manera, jo en el Pere, com a oncle, no l'he tingut mai, perquè el Pere va marxar de la guerra. Van marxar cap a França. A França, tot un grup d'intel·lectuals els van acollir a Roissy-en-Brie, entre la Mercè Rodoreda, la Trabal, l'Obiols, l'Anna Musta, tot de gent, els van acollir en un palau, a Roissy-en-Brie, i arrel de l'esclat de la guerra mundial, cadascú va marxar per allà on va poder. Els meus pares ja havien marxat a París, ja s'havien casat, i van haver de tornar. El Pere, com que va marxar a Mèxic i es va casar amb la germana del Tisner, doncs no hi ha hagut relació amb ell, sí amb el seu fill Joan, que era Joan Caldés, que era cosí germà meu. Jo, clar, de petit, vivíem a Horta, després vam anar a viure a Horta, que era un barri molt barri, molt barri. Tant barri que nosaltres anàvem a Barcelona quan agafàvem el tramvia, que trigàvem gairebé un quart d'hora de casa fins a la plaça Eivissa per anar a buscar el tramvia que anava a Barcelona. Vaig anar a les Monges amb la gran sort que hi havia un capellà, que era el doctor Trens, que tot el catecisme, que no era gran cosa, però es va fer en català. I moltes coses es van fer en català. Jo no recordo mai haver après a llegir ni a escriure en català i a saber-ne, més o menys, sempre. No recordo haver... A l'escola segur que no, evidentment. Per tant, suposo que era cosa dels meus pares, així com totes les cançons i tot això, també tinc la sensació d'haver-la sabut sempre. Vaig tenir la gran sort també en aquell temps d'entrar a l'escoltisme, quan jo tenia 7 anys. I l'escoltisme en aquell temps el que tractava era de donar totes les mancances de l'escola, les omplia en aquell temps l'escoltisme, recuperant tot l'esperit de l'escola de la República. Eren els transmissors en aquella època, eh? I totes les cançons, les festes, era bastant clandestí tot, però anàvem fent. Els nois ho van tenir més complicat, però les noies anaven fent i ningú ens molestava per enlloc. Després de viure a Horta, cap als 13 anys, ens vam canviar de casa, vam anar a viure a Vallcarca, però jo continuava, l'escoltisme era el meu món. Vaig canviar d'escola, que no vaig entendre mai el per què hi havia anat a parar,
ni de què anava. I als 14 anys vaig decidir que no volia estudiar més, cosa que no en tenia la més mínima idea, però el que no volia era continuar en aquella escola. L'única manera era dir que no volia estudiar. Com que el meu pare havia sigut alumne de l'Escola Massana, professor de l'Escola Massana, jo vaig dir que volia anar a l'Escola Massana. I pam, vaig entrant allà, i allò va ser el paradís. Era tot un món, el món normal, de nois, noies i de tot, i tot allò em va omplir moltíssim. De tota manera, tota la qüestió artística a casa meva estava en l'ambient de cada dia. Totes les meves germanes són capaces de dibuixar, de fer qualsevol cosa manual, malgrat tinguin més o menys traça. De les cinc, jo i una altra, la quarta, vam ser les que teníem més habilitats artístiques, per dir-ho d'alguna manera. Però això i llegir anava a l'ordre del dia. Quan el meu pare va tornar de la guerra, el Josep Janés, l'editor, que després va ser Plàcid Janés, li va donar feina, il·lustrava una col·lecció que es deia El Monigote de Papel. L'editorial Selecta li va encarregar l'anagrama, que és aquella fura de fulla de roure amb un aglà. Allò és un dibuix del meu pare. I aleshores, com que il·lustrava llibres, entraven llibres. I del club de lectors, jo una temporada és que me'ls llegia. Tots els que arribaven ens els anàvem llegint. I des de l'escoltisme continuava aquest ambient de cultura popular que se'n diu ara. Abans era el dia de cada dia, el cantar, les festes, les sortides a l'aire lliure, totes aquestes. Explico una mica com funcionava. Però tot això, hi havia una estructura, figurava una mica militar, perquè el senyor que el Baden-Powell era un holandès, em sembla que va estar a la Guerra dels Boers, a l'Àfrica, i va crear aquest moviment. Però les noies, això era, vull dir, estàvem amb colles o amb garbes que se'n deien, però era una cosa molt laxa a nivell, no hi havia cap mena de rigidesa. Pel que sí que vam aprendre a compartir, a cantar, a riure. Quan anàvem de campament ens fèiem el menjar amb foc, de debò, a terra. I fèiem les coses que ara, bueno, semblen espantoses, no? Però allò era normal, bueno, era el que hi havia, no hi havia més que allò. I a gaudir de les petites coses, de la natura, a conèixer els arbres, les plantes, figurava que apreníem el cant dels ocells, que no hi havia manera. I aquest món ens va omplir moltíssim. Hi havia com una mena de promesa, que prometies doncs, ser fidel a la pàtria, estimar-la, ajudar els altres, ser responsable, conscient, totes aquestes coses, que en el fons, en aquell moment, potser eren com unes bases que et donaven per la vida. I després he anat veient que al llarg del temps hi havia bastanta gent que era director de no sé què, alcalde de no sé on, no sé què, i tots, la majoria, havien passat pel món de l'escoltisme. O sigui, alguna cosa de consciència de país i de responsabilitat s'havia transmès. Després, o mentrestant, vaig anar a treballar de ceramista. Després d'acabar l'Escola Massana? O... Després d'acabar l'Escola Massana. I... Amb qui? Amb qui? Amb el Jordi Aguadé. Vaig tornar a Horta i per aquelles casualitats de la vida el Jordi Aguadé va anar a viure a la casa que vam deixar nosaltres d'Horta perquè estàvem de lloguer i l'amo ens va dir que marxéssim perquè el seu fill es casava. El seu fill era el Jordi Aguadé i quan vaig anar a treballar de ceramista vaig anar a treballar a casa meva. Jo ja li vaig dir d'entrada que aquesta casa és casa meva. Era la casa de la meva infantesa. Jo hi vaig passar fins als 13 anys.
Per tant, el meu món de la infància és Horta. És aquella casa, un camp que hi havia al davant de mil herbes que feien una olor preciosíssima. Cada tarda hi anava un ramat de cabres i veies les cabres i els cabrits i les cabres que parien allà. Era com un tros de... no sé, com si estigués lluny de la ciutat. I tanmateix allò era Barcelona. Tota la colla i tota la gent de la infància són d'Horta. Que després amb el temps s'ha anat desdibuixant. Després, de treballar... Llavors després em vaig casar, vaig tenir tres criatures. A casa pintava espelmes d'aniversari i espelmes de bateig. I un bon dia vaig començar a anar a les escoles d'estiu de Rosa Sensat. Per quins anys parlem, ara? 70. Sí, sí, 70, sí. I llavors vaig començar a treballar de mestra. I després vaig fer el magisteri, mentrestant. O sigui, treballava de mestra, tenia les tres criatures i vaig anar a fer la carrera de magisteri a Sant Cugat. Va començar l'escola de mestres de Sant Cugat. I la meva promoció és la segona. La primera va ser nocturna i la segona va ser normal i doncs jo vaig anar-hi. Va ser una època deliciosa. Clar, jo hauria de tenir potser 30 anys, m'imagino, i érem un grupet d'aquest més o menys aquesta edat i la resta eren gent molt jove, de 20 anys o coses així. I clar, nosaltres arribàvem, érem quatre que arribàvem amb uns 600, per la rebassada, cap a un, cap avall. I recordo que el primer any hi havia de director l'Octavi Follat, el Pallac i Domènec, que es deia, eren tres. I un dia vam arribar, érem quatre que totes... El Josep Pallac. Arribàvem allà, després d'haver deixat les criatures a escola, posat una màquina al dia, arribem allà i ens diuen, senyoretes, ja saben que arriben tard. Ens va agafar un atac de riure, que no podíem pujar a la classe. Perquè vam dir, ara què li diem? Li expliquem el que hem fet o... Bueno, li vam dir que no ho faríem mai més. Bueno, vam fer el magisteri i aleshores, tot d'una, va aparèixer per... al jardí. Es va acabar el magisteri, vaig acabar el magisteri amb títol i em vaig dedicar a fer titelles. Bé. Potser per acabar aquesta primera part de Horta, d'aquesta Horta que coneixes que és gairebé rural, sí. Les festes tradicionals, les festes... Allà hi havia... Què hi havia? Com veies? Què es vivia? La festa major. El foc de Sant Joan, segur. Ah, el foc de Sant Joan, sí. Ah, ostres, és veritat, això me'n descuidava. Clar, jo em dic Joana. Per tant, jo tenia verbena. I l'endemà al matí, no sé per què, es tiraven globus. També una altra cosa ara, inversemblant. Globus de paper. Bombes de paper. Aquelles bombes de paper, que es posava alcohol líquid en l'esponjeta aquella, s'aguantava i pujaven. I per postres, gelat. És que les meves germanes només tenien gelat. Jo tenia verbena i globus. I són de les coses que pensava que jo, que era important. I això era el que passava. O sigui, no hi havia res. Bueno, res. Clar, hi havia el Dijous Sant, que ens anàvem a visitar esglésies, perquè hi havia tota la parafernàlia, que era preciós. Els monuments. Els monuments. I és que era anar a seguir monuments, era una passada. Hi havia aquella olor d'encens, de cera, de flors, i que marejava gairebé, i com a espectacle era preciosíssim. I després hi havia una altra cosa, que allà a Horta hi havia un senyor que es deia que era suís, que era Claudi Collet, era un escultor
que era de Suís. I per Nadal es disfressava de Pare Noel, perquè ell era suís i el que es feia. I aleshores els veïns agafàvem, compràvem una joguineta i posàvem, arribàvem amb un sac, anàvem a casa seva i ens donava una joguineta a uns quants veïns d'allà. Llavors el Pare Noel era una cosa mítica, no n'havia sentit a parlar mai. No és d'aquí. Perquè no és d'aquí ni en aquell temps, però allà passava, perquè aquell senyor era suís, era l'explicació. I venia amb uns rens, amb una carrossa de rens que aparcaven al cel. Pues ens ho creiem tan bé com els reis. Per reis anàvem a donar la carta als reis, havíem baixat a Barcelona. El meu pare havia sigut un... no sé si havia sigut director, o bueno, era del FAT. Quan el FAT estava al Coliseu, a la cúpula del Coliseu, allà a la Gran Via, damunt del cinema, hi havia el FAT. I recordo haver anat allà dalt, que per arribar allà dalt era una odissea, des d'Horta ens hi tiràvem mitja tarda. I allà dalt a veure la cavalcada, que no es veia perquè hi havia els plataners, que no deixaven veure res i senties veies colorins i remor. I ho recordaré tota la vida, perquè un any, devia ser petita, molt petita, l'endemà, a l'obrir les coses de Reis, em van portar una maquineta que era una tortuga. I jo vaig dir, ja la vaig veure ahir, a la cavalcada. Fins on arriba la imaginació, eh? Fantàstic. Bé. És que podrien explicar moltes coses, però potser ja no cal més, no? Bé, com vulgui, sí, sí. Podem tornar més tard. Sí, bé, doncs, com que aniran sortint. Sí, anirà sortint. Va, o sigui, hem tallat el moment que us coneixeu. A la tortuga. Sí. Ara tu. Ara fem el mateix amb tu. Exacte. Vaig néixer el 1946, en agost, per tant aquest any en faré 70, al carrer Bailén, Bailén Diagonal, Eixample, amb un pis a casa. I els meus pares, doncs també la guerra i aquestes coses, era la postguerra total, reaccionament, tot el que vulgueu, tot el que es pot dir de la gent de la postguerra de Barcelona, que s'ho van passar bastant malament. Jo vaig néixer allà al mig. Llavors, després, més tard, vaig anar a viure ja de 4 o 5 anys al carrer Pare Claret, Sicília, que eren les afores de Barcelona, un pis fantàstic, un sisè pis. Una casa. I què deia el teu pare? El meu pare era agent comercial, Josep Maria Pujol, agent comercial de cosa de teixits. Es va dedicar al tèxtil tota la vida. Però ell venia, i els teixits, a casa hi havia teixits, hi havia contafils, i mirava com era aquell teixit, com era aquell altre. Era, diguem-ne, un tècnic del teixit, i va treballar en unes quantes cases de teixits relativament importants, en Todó, etc. Todó, que és el... era un... coneixia molt el pintor, el Todó pintor, el seu germà, Lluís Todó, tenia una casa de teixits, i llavors el meu pare va entrar molt en aquest món també de la pintura, etc. Anàvem a sales d'exposicions cada vegada que ell exposava, i anàvem, això me'n recordo, i tot plegat que vivia allà a Pare Claret, Sicília. Vaig anar fins als 6-7 anys, primer, des dels 3 anys que vaig a escola, cosa estranya llavors, una escola de monges que hi havia per allà, la meva mare ens portava a les Teresianes. Després vaig anar als Claretians, però vaig anar-hi fins als 8 anys o així. I vaig tenir la gran sort d'anar a l'escola Laietània, que era una escola totalment, diguem-ne, de quasi clandestina, que barrejats nois i noies, tot en català, una cosa totalment inaudita en aquell moment. Hi havia, doncs, hi havia alguna altra més, però vaig anar a parar en allà. Això va ser una gran sort per mi, perquè allà hi havia, a part de l'escola en català, que és una anècdota perquè veieu com anava l'escola aleshores, hi havia també, evidentment, el professor de Formació de l'Espíritu Nacional.
i això hi era per tots. I era un senyor que estava allà que deia no, no me la feu molt grossa, no me la feu molt grossa, per favor, que després em caurà a mi un puro, que veuràs, no, per favor, no. El director era el senyor Parenya, i el Parenya, i deia, no, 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 ja es pot, ja està, està. De tant en tant deia, senyor Parenya, mañana viene el inspector. Corrents tots, l'endemà hi venia un inspector, anàvem a baix, estaven barrejats nois i noies, ens posaven nois en una classe, noies en una altra, classes en castellà. I quan arribava l'inspector ens veia tots allà ben posadets i en castellà i anar fent. Quan se'n anava l'inspector, pam, una altra vegada barrejats i això era, va ser realment, era, és una anècdota que és divertida i nosaltres no ho vivíem com un problema, ho vivíem quasi com una diversió, diguem, no? Però esclar, vist ara amb el temps, dius, el que deuria patir aquell director i com es deuria lligar el professor aquest, que esclar, era el representante oficial, de, etc. Sí, sí. Aquesta escola em va... Vaig tenir molta sort. Aquesta escola, més que la meva mare venia, Montserrat Cortés, venia d'una classe, diguem-ne, la seva mare era professora de piano, de cuinar molt poc, però sabien música i sempre estàvem a casa cantant cançons i la meva àvia acompanyava cançons al piano, doncs va morir l'àvia, però la meva mare va seguir cantant cançons. Les cançons que cantàvem són les populars, les pometes del Pomer, la Riera, totes aquestes les cantàvem allà de carrer a casa. I les representàvem i tot, vull dir que era una cosa ja molt, molt elaborada. Això, més que va sortir un dia un anunci al diari que volien nois i noies per cantar a l'Orfeo Català. A l'Orfeo Català. I necessitaven nois i noies. Llavors teníem, no sé, 7, 8 anys o així. I la meva mare de seguida apuntant-nos a l'Orfeo Català, que ens donarien classes de música, que no sé què, i vam anar, no sé, 4 o 5 anys a l'Orfeo Català, fins que vam canviar la veu. O sigui, vam cantar el cor de l'Orfeo Català. Una experiència increïble, el Lluís Millet i el, com es deia, el Tomàs, el professor Tomàs, fantàstic, jo diria, una educació musical catalana, molt ben portat, molt musicalment molt clar, i això va ser per mi una educació de propina que vaig tenir. I després en l'escola aquesta vaig conèixer l'escoltisme, això que explicava la Joana, l'escoltisme. I aquí érem del Grau de l'Iost, que érem els escoltes del Grau de l'Iost. I el Grau de l'Iost aquí sí que ja va ser això de les festes i totes aquestes coses que fèiem i que anàvem, per exemple, l'anècdota de l'escoltisme, a part que t'entraven, vull dir, t'educaven amb el respecte a la natura, respecte a la teva terra, a la teva pàtria, etc. Tot això. Per aixecar la senyera ens anàvem a fer els campaments al sud de França, diguem-ne, no? Travessàvem els Pirineus, anàvem allà, zac, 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 i allà podíem alçar la senyera. Perquè aquí venien els de la Falange i ens fotien llenya. Anaven els... Els de l'Oje. Els de l'Oje, la Falange espanyola, tot això, venien allà i arrasaven els campaments. No feien mal a ningú, però totes les tendes per terra, tot en orris. Això ens estalviàvem les noies. I això em pipava. Però esclar, això et feia més de dir, doncs anirem allà i alçarem la senyera. I alçàvem la senyera i cantàvem els segadors i cantàvem el que volíem allà al sud de França, que ningú ens deia res. Això és per explicar l'escoltisme. L'escoltisme té moltes variants. Vam conèixer quantitat de branques de la DDE. Nosaltres no ho érem perquè érem, no érem, no volíem ser de la DDE perquè volíem ser d'uns altres. Hi havia tota una sèrie de moviments dins de l'escoltisme que això un dia es podria estudiar perquè n'hi ha per estudiar-ho. A partir d'aquí, de la música popular, de les cançons, vaig tenir la gran sort amb l'escoltisme d'anar a animar focs de camp, que en dèiem. És a dir, un agrupament feia
un foc de camp, que volia dir que era la festa d'aquells 15 dies d'acampament, o la setmana, el que sigui, solien ser a l'estiu, o després dels cursos, i s'anava a fer uns campaments. En aquests campaments, doncs, sempre hi havia un animador que cantava cançons, feia cantar, foc de llenya, flama encantada, etc. Tota una sèrie de cançons. I allà vaig, fent aquesta feina que jo la feia, vaig conèixer, per un costat, el meu agrupament, hi havia el Pep Montañés, que després va ser director de cosa de teatre, que ara malauradament no hi és, del Lliure, i per tant el teatre ja va començar a entrar allà, en l'escoltisme, i per altra banda la música, i allà vaig conèixer el Xesco, que feia el mateix, amb altres agrupaments. Vaig conèixer el Pau Riba, que també feia el mateix, amb les seves històries, a més, sobretot era cosa de cantautor. I un dia em diu, escolta, ens hauríem de trobar en Joan Baixes, que és el dels Claca, ens hauríem de trobar, hauríem de trobar-nos i de fer, trobar-nos i vam trobar a l'Acadèmia Baixes, allà al carrer del Pi, a les Galeries Condal, que tenien una acadèmia d'art. El pare d'en Joan Baixes, el senyor Baixes, tenia una acadèmia d'art allà dalt, privada. Ens vàrem trobar allà dalt el Xesco, el Pau, un parell d'amics que després van marxar de seguida, el Joan Baixes, que també feia animació per l'escoltisme amb cosa plàstica i amb coses de teatrals, i jo mateix. Jo diria que en aquell moment no hi havia ningú més. Després va venir l'Eduard Estivill més tard, però en aquell moment jo diria que no hi havia massa gent més. I vam dir, va, fem un grup. I vam fer un grup per anar a fer tots junts animació als focs de camp. A més, el Pau i el Xesco venien rebotits que els 16 jutges els havien fotut fora, no els volien. O sigui, van fer, que és una cosa, per mi és incomprensible. Realment són dos mons musicals diferents i tots dos varen fer unes feines fantàstiques tots dos, però això ja en parlarem després. Però ells van anar a fer la prova per entrar als 16 jutges i van dir no. I el Pau cantava el Taxista, Porta'm al cel, El matí de Sant Esteve, cantava unes cançons que són una meravella, vull dir que no saps ben bé què coi va passar. L'estil, suposo, de tocar la guitarra, els pèls, les melenes, la cosa, no sé què. Llavors es va barrejar aquí la cosa de l'animació, per un costat, el moviment de canviar el món, anem a canviar el món, diguem-ne el món hippie. Hippie, per entendre's d'alguna manera, hippie a la barcelonina, diguem-ne, no? Que anem, que això que ens han explicat, les relacions entre les noies, les relacions nois i noies, totes les coses de l'església, de tot això fora, que això s'ha de canviar, hem de canviar. I vam entrar en aquest món, diguem-ne, un món molt interessant i molt de cultura popular. Perquè aquí diguem-ne, quan parlem de cultura popular, aquí la gent s'hi va afegir amb aquestes coses. Ens ho passàvem pipa. Teníem tota la llibertat del món en aquell moment. Teníem 18-19 anys i vam començar a fer el que ens venia de gust, que era cantar i fer cantar. I a partir d'aquí s'hi va afegir l'Eduard Estivill, s'hi van afegir més gent, fins i tot la Maria del Mar Bonet. El Jaume Arnella també. El Jaume Arnella, que venia d'una altra branca, perquè el Jaume Arnella també venia de fer cançons de coses del seminari seu, de les seves històries, amb el Joan Soler Migó i el Miquel, no sé com es diu, eren tres, el sí. Telster, i venien tots allà, va, ens hi afegim també, va, que fem, i vam fer el grup de folk, diguem, allò es va constituir el grup de folk. I a més, 66, en aquest moment, devia ser 66, perquè el 68 vam fer el Parc de la Ciutadella. Per tant, això devia ser el 66, 67.
Llavors va venir un home clau i fonamental, que ja treballava amb aquests tres que parlàvem ara, amb el Jaume i això, que era l'Àngel Fàbregas. L'Àngel Fàbregas, de la llar del llibre, l'hogar del llibre, en aquell moment, amb els seus germans tenien aquesta empresa, aquesta editorial, aquest de vendre llibres en català, eren realment van ser uns pioners en aquest sentit. I l'Àngel Fàbregas se n'encarregava dels cançoners, els cançoners que totes aquestes cançons del UKD, del Cantem plantant, totes les cançons que corrien per l'escoltisme, totes aquestes cançons es van escampar com l'aigua. I les cançons del grup de folk també. I aquest senyor ens va editar cançoners, va editar discs, i aquí el grup de folk, diguem, va agafar una consistència i diguem, ja una mica forta. Llavors ja vam deixar de fer, diguem-ne, focs de camp, perquè la gent ens demanava que anéssim a cantar. Amb el grup de folk, amb el Pau, vam fer una cosa que era agafar les cançons populars, com la Llebreta, el Rei de Xauxa, la Viudeta, quantitat de coses, alguna del Llongueres, els 10 noies per casar, tot. Quantitat de cançons, jo diria que teníem unes 30 cançons populars, les cantàvem com es donava la gana. És a dir, amb folk, amb guitarra, i la gent les escoltava, li encantaven. Llavors aquesta cosa, diguem-ne, de música popular es va popularitzar, jo penso, humilment i sense voler fer descobrir la sopa d'all, i a més amb la personalitat del Pau, la personalitat del Jaume de l'Arnella, que també va entrar en aquest món de la música popular. Ell hi va entrar amb les gralles i amb la recuperació, que vam anar junts a recuperar cançons. Bueno, això si un cas ho explico d'aquí una mica, perquè ara acabo amb el grup de folk. El grup de folk va fer una cosa per mi importantíssima, que és el maig del 68, precisament, el festival al Parc de la Ciutadella. Un festival que en dèiem festivals, eren actuacions, però en dèiem festivals, perquè eren festes. Tot el dia, del matí al vespre, només amb quatre cartells al metro, del boca a boca, no hi havia ni whatsapps ni coses d'aquestes, i es va omplir el Parc de la Ciutadella. Això sí, es va demanar permisos i tot, un permís, no sé què, estrany, allà, no sé què, i van dir, va, d'acord, us deixem el Parc de la Ciutadella, però fora ni parlar-ne. I estaven voltats de grisos, tot el Parc de la Ciutadella, grisos, que era la policia de l'època, amb el ple de jeeps per tot arreu, semblava allà una cosa que... Però un cop a dins, com que nosaltres tant ens afotia, perquè a dintre el que fèiem, vam fer el que ens va donar la gana. I vam fer un festival mig preparat i mig improvisat, que va ser fantàstic. La gent estàvem tots, diguem-ne, eufòrics. La gent teníem ganes de poder estar lliurement, tranquil·lament allà. Allà van sortir a les fandilles aquelles de les noies amb pedaços, van sortir els anagos de l'àvia, tot aquest tipus de coses que van començar a funcionar. Amb barrets, tota la tarda vam estar ballant, músiques populars, fins i tot alguna cosa de folk americà, i vam estar allà, fèiem grups, el que vulgui ballar cap aquí, el que vulgui escoltar cançons cap allà, el que vulgui... I tot el Parc de la Ciutadella es va una cosa totalment inèdita en aquell moment. Va ser realment molt, molt bonic, i em va sortir un disc d'això. El grup de folk anàvem a actuar sense cobrar, només cobràvem viatges i el menjar. Si anàvem a Tarragona, si anàvem a... I vam anar a bastants llocs, només cobràvem això, i res més. Tothom vivia d'altres feines, de classes particulars, llavors ningú tenia feines d'aquestes, diguem-ne, estables en aquest moment. I després un dia es va acabar, jo concretament vaig haver d'anar a l'Emili, l'Albert, els tres tambors també hi eren, l'Albert Batista també va marxar,
i l'Emili i els altres, el Pau ja va començar a fer el seu camí, el Cisa, que també hi era. El Cisa va ser molt divertit, perquè el Cisa va en un festival d'aquests que fèiem, va venir i diu, m'agradaria cantar amb vosaltres. Ai, què cantes? Què saps cantar, tu? I es va posar a cantar, allà on s'amaga el sol, no sé si el coneu aquesta cançó, quan el dia se'n va, trobaré el teu record. Va començar a cantar unes cançons, sembla que cantava l'home dibuixat, amb un tros de cartró, i ens vam quedar tots tan parats, que dic, home, perdona, ja ets dels nostres. Perquè... I aquí no veu deixar entrar, aquí li veu prohibir. Bueno, això és una espineta que tenim. No, prohibit no. No, li veu dir que... Prohibit no, però això va ser a l'Ovidi Montlló. L'Ovidi Montlló vam ser tan burros que a sobre hem de tenir collons, perquè les lletres eren precioses. Era preciós. O sigui, vam fer la mateixa cagada que van fer els 16 jutges amb el Pau. La mateixa. Perquè vam dir, home, hauries d'aprendre més bé la guitarra. No sé qui li va dir. Que, és que està bé, el que canta està molt bé. Però penseu que llavors no el coneixia ningú, eh? O sigui, era un noi amb la guitarra sota el braç. I es va cantar, jo, em sembla que hi havia la Fera Feroja, la Fera Feroja, no, la Fera Feroja no, perquè era del... Però bueno, cançons precioses. El Teresa, alguna d'aquestes devia ser. I tu dius, la mare que ens va... I quan ha passat el temps dius, me cago, nena, ens vam disculpar. De més grans, quan ja no existia el Godó, jo em vaig disculpar expressament. I res, el grup de folk va tenir molta relació en aquell moment. Heu de pensar que com a... Jo penso que és dels fenòmens de cultura popular, no només el grup de folk, sinó tot el que envoltava, era una recollida postguerra, una recollida de gent que no havien viscut la guerra, que no havien viscut realment la fam aquella d'aquell moment. Jo crec que va ser la primera generació que vam recollir el que ens volien passar els ponts de cultura popular, de Brosses, d'Esprius, de tots aquests que van quedar, diguem-ne, van quedar apartats, espantats, etc. Però van passar unes coses que jo diria que ho vam recollir. Jo diria que ho vam recollir d'una manera que no sé ben bé quina. I en aquell moment hi va haver una unió molt important entre cantants, gent de teatre, la Cúpula Venus, el d'allò, collons, l'Espriuenc. Com es diu? 70 anys ja comencen a fer. El teatre, el de l'Espriu de l'Alcaster, el d'allò, que ens va... El Ricard Salvat. El Ricard Salvat. Ricard Salvat, Aurèlia de Campmany. Aquests estic parlant de... i altres, d'escriptors. El Passola també, no? El Passola. Gent d'aquesta es va interessar i van venir, ens van venir a veure. Escolteu-me, per què no? Clar, hi va haver una interrelació. Joiers, cap de viles, etc. Hi va haver una interrelació. Veniu, que hem fet una exposició que m'agradaria que veiéssiu, que no sé què. Va, doncs anem a cantar aquí, va, que cantarem allà. Hi va haver una xarxa de connexió, diguem-ne, d'aquest món que volíem canviar i que l'hem canviat molt poc. Alguna cosa hem posat, però bueno. I jo penso que això, diguem-ne, ha estat la meva educació, la meva real, la meva veritable educació. A partir d'aquí, diguem-ne, tota la vida ja la vaig agafar absolutament diferent. Jo llavors estudiava, vaig fer el peritatge industrial, no us hi poseu per por, però vaig fer quantitat de cursos de teatre i de tot el que hi havia hagut i per haver. L'escola superior de música, aquí al Bruc. El conservatori. El conservatori, això mateix. Vaig fer tots els solfejos, no sé quants cursos de flauta travessera, inclús el primer de piano, vaig intentar fer una mica de guitarra, però aquí es va quedar. I a partir d'aquí va canviar tot. Vaig entrar al Joan Baixes, que ens havíem conegut amb tot això,
va dir, per què no vens a treballar amb nosaltres? Estem preparant una cosa per nanos, per què no vens? Un primer contacte. I un altre contacte important va ser que a l'escola on jo havia anat de petit, a l'escola Laietània, hi havia un professor de teatre que era l'Albert Boadella. Hi havia un professor, el Ton Font, i l'Albert Boadella van fundar els Joglars, que també és d'aquesta època que estic parlant ara. I aquí van fer els Joglars. Va passar el temps i l'Albert Boadella donava classes de teatre per guanyar-se la vida en aquesta escola. Tenia una actuació, no hi anava, feia no sé què, no sé quantos, i es va dir, ho deixo. I l'Albert Boadella em va venir a buscar. Diu, escolta, Jordi, tu no t'agradaria? Dic, home, escolta, calma. I vam anar a veure el director, que era el Parenya també, i va dir, escolta, Jordi, m'agradaria molt que vinguessis, que no sé què. Llavors jo em guanyava la vida donant classes de teatre i una mica de música a l'escola Laietània i donant unes altres classes i fent cosetes, diguem-ne. Em treia com 3 o 4 sous i amb allò vivia. Em vaig casar, vaig tenir una filla, i la Joana, i sí, clar, llavors, no, amb l'Arnella, clar, t'imagineu-vos que tot això no ho hem deixat. El sac és una cosa que van muntar després del timbal del Ton Font. El timbal és una escola de encara existeix ara, d'expressió, és una d'expressió musical, d'expressió teatral, bueno, de dansa, etc. Jo feia música allà. I allà hi havia, treballant de dansa, el Joan Serra, hi havia la Núria Quadrada, hi havia el Jaume Arnella, també començava a donar... No, el Jaume no, em sembla que no hi era el sac. Però, ai, el sac, el timbal. El timbal. I llavors, del timbal vam marxar, no ens agradava gaire el tema, i van muntar el sac, sobretot primer el Jaume, la Núria, el Jaume Arnella, això, van muntar... I el Joan. No. I el Joan Serra, el sac, que era diguem, un altre lloc, però més lliure, més obert, amb un altre aire, diguem-ne, no? I allà llavors, ja hi vaig entrar, al cap d'un any vaig entrar, i allà amb el Jaume vam fer un grup de recerca de cançons, que havíem anat, vam anar allà a Beget, vam anar a Sant Martí de Sobremunt, vam anar a diferents llocs a recollir cançons que cantava la gent, tots. I que les cantava, les gravàvem, les passàvem, en fèiem cançoners d'aquests de fotocòpies, les portàvem als llocs, les cantàvem, anàvem a les escoles d'estiu de Rosa Sensat a cantar-les i a vendre els cançoners, que la gent les conegués totes les cançons populars, i bàsicament eren cançons populars originals, desconegudes per tothom, recollides. I va ser una feina també preciosa, molt bonica. Vam fer un treball d'investigació que el Jaume, no sé si us ho ha dit, però ell era el capitoste d'això, que agafàvem tot l'Amades de dalt a baix, el Joan Amades, i començàvem a triar totes les cançons que hi havia i les analitzàvem, i les cantàvem, i les apreníem. Agafàvem el Palai Bris i també tot el que agafava l'Aureli Campmany, l'Aureli Campmany també. Tots aquests reculls que hi havia hagut previs a la guerra de cançó popular, les vam agafar totes i vam començar a fer-ne fitxes i mirar i remirar. I llavors les ensenyàvem, també intentàvem ensenyar-les. Llavors hi ha algunes que s'han fet popular, com el peix peixet de la canya de la canya, aquesta. La vam treure nosaltres, bueno, la vam recuperar, treure només. Vull dir que no som inventors de res, però en canvi hem anat seguint fils. Transmissors. A mi m'ha agradat sempre seguir aquest fil, no? De la música tradicional. De les festes. Perquè, esclar, parlàvem de que jo vivia al carrer Paraclaret i Sicília. Per Sant Joan, a la cantonada aquella, que ja es feia el foc de Sant Joan. Dues cantonades més cap allà, un altre foc de Sant Joan. Més cap avall, un altre foc de Sant Joan.
Més cap allà, un altre foc de Sant Joan. No hi havia tantes cases com ara. I, escolta, allò era fantàstic. Anaven per les cases a buscar llenya, a buscar coses per cremar, coses velles per cremar, que és la gràcia de del foc de Sant Joan, que és agafar una cosa vella i cremar-la. I llavors, de cop i volta, un dia l'Ajuntament va dir que s'ha acabat això de fer foc. Els taxistes es queixaven, esclar, tot de claus al mig del carrer. L'asfalt. L'asfalt fet una merda, tot el que vulgui, això. Va haver un moment... S'han acabat els focs! I passaven els bombers, camions de bombers, a recollir. Si algú pensava fer foc, quan es preparava el foc, passava el bomber i s'enduia la llenya, perquè no encenguessin foc. Però els del barri, punyeteros, a les clavegueres, amagaven una altra llenya i posaven allà sobre quatre coses que quedessin bé perquè se les enduguessin, i com que ja havien passat per allà, ja no tornaven a passar. I aleshores de les clavegueres s'obrien les clavegueres, treien la llenya i vinga, fotre-li foc una altra vegada. Però és que el foc era important, perquè se sortia al carrer, es mirava, voltaves el foc. No es cantaven cançons perquè no es cantava cançons. Algú que saltava el foc, aquestes coses. I es menjava coca. Les festes, aquesta és la gran festa de solstici d'estiu. Després hi ha la gran festa de solstici d'hivern, que és els Reis, la cavalcada, tota aquesta història, que és el Nadal i tot això, que no deixa de ser una cosa que, no, que sí que té a veure amb la cosa, diguem-ne, religiosa i això, però és una festa d'hivern, deixem-nos de punyetes. És un motiu de sortir, de veure, és la meva opinió i em sembla que és la realitat. Això es vivia i es vivia a casa meva, es vivia molt bé i en català, diguem-ne. En aquells anys, això, En aquells anys, estem parlant de fam. Vivia intensament encara, Vivia intensament malgrat tot. Sí. És que el marge de tot, El que deies tu, per Setmana Santa, d'anar... A seguir monuments. A seguir monuments, que en deien això. Jo ho recordo, el tortell... Però és que era molt divertit, eh? No era pas amb un sentiment religiós, tu no, perquè, ostres, era una cosa diferent. Això es veia només aquell temps, i posaves la ràdio i sonava música clàssica, i deies, com bé. I els altres dies estudiava, i posaves la ràdio i escoltaves el tambor i el taxiquei i els programes de la ràdio. Però coses extres, doncs, eren aquestes coses. I el sentiment religiós li posava qui el tenia, però l'altre era festa. També hi havia la processó de Corpus, també era una cosa diferent, era una festa, perquè hi havia els gegants, els nens que havien fet la primera comunió aquell any, anaven i passaven. Horta. Sí, això, però... I al mig de Barcelona, a la plaça Catalunya... Sí, clar, però allò quedava molt tancat. Les trampes i tot això és cultura popular. Això era... Bueno. I el que estava prohibit era el Carnestoltes, això sí. El Carnaval i això estava prohibit completament. No, Franco ens ho va matxacar tot. No hi havia Carnestoltes, ni hi havia Carnaval, ni punyetes. Ni balls de Carnaval. Bueno, oficials. Oficials, esclar. Llavors jo, quan de tot això que us he explicat, més o menys, segur que encara n'hi ha més, el Joan Baixes amb els Clac, que diu, farem un espectacle. I vaig començar a treballar amb ells, un espectacle, es deia Entrebancs i Cadires 7, amb la Teresa Calafell, que malauradament no hi és, i vam fer un primer espectacle. El meu primer muntatge, així, jo actuant, diguem-ne, com a professional, va ser aquest, perquè el de més era, doncs, a l'escola, quan feia teatre, etc. Però aquí va ser el primer que, dius, em van donar uns diners per fer una feina que m'agradava, que era fer teatre. I aquí va ser on jo vaig entrar al Cuquet. Vaig deixar totes les altres feines i vaig entrar en aquí. Llavors, els Puccinel·lis, clar, que van entrar a fer lo del Miró, el Mori i el Merma, que és un espectacle mític, que es va fer, van entrar a fer aquest espectacle, i la Teresa se'n va anar a fer aquest espectacle, es van concentrar amb el Miró i tot això. Llavors jo em vaig quedar una mica, bueno, una mica totalment
diguem-ne, sense feina, sense grup, sense res, se'n van anar a fer això i jo, hòstia, i ara què fas? Home, saps música, saps... Has entrat en el món dels titelles i no sé què. Vaig conèixer la Joana, i aquí és on podríem, si voleu, arrencar després. Vaig conèixer la Joana, perquè era molt amiga de la... De la meva primera dona, que malauradament no hi és, amb la que vaig tenir una filla, i que va estudiar magisteri amb la Joana, una persona excel·lent, extraordinària, no tinc res a dir. Però vaig conèixer la Joana i va, escolta, la Joana feia té un traç que només cal que mireu aquests ninots, diguem-ne, mireu els ulls, mireu, té un traç que al·lucines. Vull dir que dius, escolta, d'on ve això? Ve del seu pare, evidentment. I tu? L'origen. Tot plegat, que jo detrás ni... Em deien, quan feia un dibuix, em deien, això sembla una verbena, un dibuix de no sé què, d'això. Vaig tenir mai ni idea de dibuixar. Mai, no n'he sabut mai de dibuixar. Lineal. Una mica lineal, potser sí, però res més. I veia la Joana, que feia aquests dibuixos, que feia aquestes coses, i Joana, que feia titelles també, perquè a l'escola en feien i no sé què. I per què no ens hi posem? Què et sembla, tu? Havia fet el Lluïso, veieu aquells personatges d'allà, aquells dos de sota? Formen part d'un romans del Lluïso que es va trobar a Beget en un romans de sec. I que amb l'Arnella el cantava i nosaltres el representàvem. Això es havia fet abans. Abans del Marduix. I la Joana, com aquell, va, fem com aquell, com no sé què. I vam fer un primer espectacle amb la Joana. Llavors es va constituir. El nom del grup no el teníem, però vam fer un espectacle que es deia Marduix, oi? Que deia... No. Ah, no? El nom no sabem no per sabem què. No sabem per què. No. Ja et conec, Arbeta, que et dius Marduix. Sí, bueno, però... Sí. Però ho saps més tu que jo. No. Doncs jo no me'n recordo. No, el primer espectacle es deia Garbuix. Sí, però això... Sí. Però el grup hem dit Marduix... No sé per què, ens deuria sonar bé. Bueno, és igual. Ja està. Voleu parar un moment? Jo pararia i faria un cigarret, eh? No, perquè ja... Ja hem fet la primera part, ja. No sé, Joana, que... Bueno, jo crec que he anat dient. Si vol saber alguna cosa més, que vingui a preguntar, no? Perquè té la marinera. No has parlat de Pau i Jordi? No. Ara parlaré. Vols que ho fem ara amb un sol? Bueno. Sí. Abans de fer el cigarret. No, jo ho dic perquè... Sí, clar, tanquem... Va, som-hi. Doncs... Mireu, amb això que us explicava del grup de folk, hi havia el Pau, amb el Pau i Jordi, vam fer un duo que a mi és de les coses que estic més orgullós d'haver fet a la meva vida, que és un duet amb el Pau cantant les cançons populars. I això va ser una cosa tremenda, amb el grup de folk va ser un èxit total, la gent les cantava, i a més hi va haver-hi una química amb el Pau. M'ha passat amb dues persones, si sóc sincer, a l'escenari. Bé, amb tres. La Joana, una. Però amb el Pau em va passar una cosa que és que va lligar, o sigui, vam lligar a l'escenari d'una manera tan extraordinària que anàvem amb un sol micro, al mig, un cantant així, l'altre cantant així, ens escoltàvem tots dos i sonava una cosa que encara em ressona dintre meu. Escolteu els discos, els discs que estan gravats, que són gravats de quan teníem 19 anys, i jo el vaig escoltar i em vaig quedar esgarrifat hi ha una versió CD, em vaig quedar esgarrifat. Vull dir que amb el Pau ha sigut una persona que ens hem entès perfectament cantant a l'escenari. A més, el Pau Riba, és una persona que les cançons que fa sembla que siguin cançons populars. Li deu venir del seu avi, suposo, del Carles Riba, perquè escriu, té una ploma de les millors que tenim al nostre país.
I això s'hauria de valorar molt. El que sap escriure, dels que sap escriure més bé i poemes més ben escrits, més ben explicats que tenim en aquest país. Això a mi em va colpir. Les cançons populars amb ell, li cantava la seva mare, li cantava a mi també, i vam començar a dalt, ja te pego, va, aquesta com la cantem, aquesta la fem així, aquesta la fem això, és una pandereta, i no li fotem, i a casa seva, me'n recordo, vam anar a casa seva, al carrer Modolell, i ens hi vam passar hores i hores i hores, tu, aquesta cançó, i aquella, i l'altra, i tal, aquesta així, aquesta així, home, per què no hi fem una flauta? Pum, tocava una mica la flauta, per què no hi posem no sé què? I ha sigut una relació molt bonica. Posteriorment, els de l'Onda Rock ens van tornar a juntar perquè, doncs, com a mite i no sé què, per cantar. I vam fer, durant un any, vam fer com 10-12 cançons, ja de Ganàpies. No, cançons, concerts. Concerts, perdó. 10-12 concerts amb les cançons aquelles, perquè, és clar, allà es van quedar, quan va morir el grup de foc, allà es van quedar aquelles cançons, ja no es van cantar mai més, diguem-ne. I jo diria que 20-30 anys després, no? Més o menys. Deu fer 10 anys, ara. Deu fer, sí, deu fer 10-15 anys. Van dir, va, per què no cantem? T'asseguro que semblava que fos allò aleshores, eh? És que era interessantíssim. Això m'ha passat amb el Pau. I després m'ha passat amb la Joana, que ja parlarem després, això és l'altra part, però m'ha passat amb el Jaume Arnella, també, amb l'Arnella. Aquesta, que són dos mons diferents, però molt diferents, de concepte musical, de lletres. El Jaume, un romançaire com és, que fa els romansos, que fa tot això, ens vam entendre molt, molt és molt. Ens hem entès sempre. Així és com amb el Pau hem fet això i hem tingut algun contacte, amb el Jaume n'hem deixat de tenir contacte des d'aleshores, perquè vam fer Sapastres, que va ser un grup posterior, això m'ho he deixat, però és igual. Sapastres, i vam fer molts anys Sapastres. I el sac de cançons. El sac de cançons, amb allò del sac i tot això. No hem deixat de treballar junts. I últimament fem un espectacle que es diu Una Esperança, que el vam fer no fa gaire, i que és amb ell cantant, jo també cantant una mica, però ell cantant, i representat amb imatges. És un espectacle preciós, sobre poetes d'aquí. No sé si queda clar, però és una cosa preciosa. Volíem canviar el món, com he dit abans, no l'hem canviat, però hem posat un fibló que si algú el vol seguir, li asseguro que té molt futur. Alguna cosa deu fer. Ara fem el cigarret? Sí. Bueno, sí, no sé. Ara som dubits per dir-ho dos, eh? Ara som en aquest moment que us trobeu... Que comencem Marbús. Que som l'any... 76. Vam començar, això va començar, que era més o menys el febrer, gener-febrer, que va ser quan el Jordi va tubes plegar dels Claca. Allà ens funcionava sac de cançons. Al quedar sense feina vas dir què fem, ai ui, ai ui. Vam dir, va, fem, doncs fem. Fem el Marduix, ja et conec, Carbeta, que et dius Marduix. I aquí va començar la història, i això era gener, febrer, i el 28 de març del 76 vam fer el primer bolo al Casino Menestral de Figueres. Que no se'n deien bolos abans, eh? No, se'n deien actuacions. És veritat. No, home, és veritat. És que cada cosa... La primera actuació anàvem amb un dels cavalls. O festivals. No, festivals ja era el grup de folk. El festival era el grup de folk, no. Nosaltres fèiem actuacions. Va ser a Figueres, això era el... I anàvem amb un dels cavalls, sense els seients del darrere, hi havia els bafles, que eren uns monstres immensos. La vaca fèiem tant en volum com el cotxe, tot carregat en allà, i quan vam acabar aquella actuació ens van contractar per anar a Castelló d'Empúries. Ens semblava Hollywood. Només baixar de l'escenari, que ens contractessin ja, ben, una cosa meravellosa. I així vam començar.
fèiem els titelles tot a casa. Quan, a mig, quan era la nit havíem de posar-ho sota el llit perquè no hi havia espai. Hem començat d'una manera així com molt... amb els materials que teníem a l'abast. Hi havia molta cançó. Això expliqueu, expliqueu. Com? Que es caia de Marduix i què voleu fer? Això. Que, no, sí, comencem. Què voleu fer? No, comencem amb Cosa Popular. Sí. Sabem començar amb Cosa Popular. El Gegant del Pi. Enganxant des de Gegant del Pi, la filla del Carboner, el Maria de Sant Pau, tot eren contes populars i cançons populars. Vam començar fent un enfilall de coses populars. Suposo que... Cantant, fent cantar, també. Que seguia, que era el fil del Jordi, i jo era la plàstica del fil, del fil seu, per dir-ho d'alguna manera. Mm. Bé, bueno, per dir-ho d'alguna manera. I a partir d'aquí? Llavors, a partir d'aquí vas elaborant-te una miqueta més. Teníem el Lluïso fet ja, i el vam incorporar com a número dins de l'espectacle nostre. I el fet de fer titelles ens permetia una llibertat de tenir molts personatges i que estaven tancats en una capseta i, per tant, no ocupaven ni espai ni se'ls havia d'alimentar. Per tant, i cada espectacle era com una petita companyia, ha sigut sempre com una companyia. Per tant, vol dir que cada espectacle... El primer era com una picossada de diferents números, però la que es va fer la filla del Carboner, allò era una companyia, uns titelles, una escenografia, unes músiques, i allò és allò. El següent espectacle tenia uns altres titelles, una altra escenografia, unes altres músiques, etc, etc. Vam començar amb coses... de contes populars. Vam fer un espectacle que es diu Romanços de Lluna Plena, que era basat en la cançó A la vora de la mar hi ha una donzella que embrodava un mocador per la reina. I a partir d'aquí vam construir una història. Els guions sempre els ha fet en Jordi. Quan el guió està fet, aleshores ve la realització, on ho ambientem, quin tipus d'estructura es farà, quin tipus de titelles, i etc. I a partir d'aquí es va com fent. Sempre hem partit d'un guió. El guió i la música sempre és cosa del Jordi. Consensuat. Amb el Romanços de Lluna Plena vam començar, vam entrar en contacte amb en Joan. Amb en Joan Serra, que ja havíem entrat en contacte anteriorment amb allò que hem explicat del SAC, i érem amics. Vam anar a viure concretament a Sant Cugat i vam anar a viure junts, junts no en pisos diferents, però a la mateixa escala, hi havia molta relació. I en Joan Serra... m'agradaria de fer coses amb vosaltres, que no sé, en Joan Serra era un número 1 de l'Esbart de Rubí, sabia dansar com els àngels i venia ben bé d'una arrel popular i va dir, home, jo penso que podríem entendre perquè vosaltres que feu això, vosaltres això, i el vam incorporar... Però això ve arrel de les Gitanes de Sant Esteve. Sí, de les Gitanes i de la relació entre nosaltres, sí. Clar, que es barregen coses. Dins de Marduix, ara barregem un altre element, que és que la connexió amb Sant Esteve de Palautordera, que és on som en aquest instant, jo de petit jo vaig aprendre a caminar aquí, de sempre he vingut a Sant Esteve de Palautordera, a casa meva, jo vivia a Barcelona, però els estius, a la que podia, els caps de setmana, les primeres nòvies, tot això, tot venia a Sant Esteve de Palautordera. I aquí a Sant Esteve de Palautordera hi havia una noia que era l'Eulàlia Pou, que feia unes gitanes
ensejava, ja, volem fer les gitanes, volem fer les gitanes, fer els pastorets, etc. I volem... l'esbart. Ja hi havia un esbart, i ens agradaria fer les gitanes, perquè per recuperar les gitanes, el Joan Serra estava ficat, molt ficat, en recuperar les gitanes que s'havien perdut. A Sant Celoni es ballaven, però poquet, diguem, es ballaven, que no es van deixar de perdre mai, però volien recuperar les gitanes en aquí. I aleshores vam anar a veure tota la gent que podia haver ballat gitanes a Sant Esteve, tots els vells, velles, tothom, i ens deien coses, passos... Amb el Joan Serra. Ells dos. Nosaltres dos vam anar a veure, i ens feien uns passos i unes músiques que no sabíem ben bé. El Joan es tornava ximple per intentar recuperar els balls, els passos. I llavors, entre la inventiva del Joan Serra, el que ell portava dels bars, dels balls populars, de tot això, ell va anar traient l'entrellat, va anar filtrant, va anar fent. Les músiques es van... Unes músiques que van sortir, no d'aquí, sinó del Vallès, de les gitanes, aquesta música que és el ball d'entrada, el ball de no sé què, de no sé quantos, i el Joan Serra hi va anar posant coreografia a les gitanes. I vam començar a venir, jo amb la guitarra, cantant i tocant la música de les gitanes, i el Joan Serra ensejant amb la gent d'aquí. Veníem una vegada a la setmana aquí ensejant el ball de gitanes. I finalment, després d'un any o així, vam ballar una mica de gitanes, una mica de gitanes, i fins que va sortir lentament amb tota la gent del poble de Sant Esteve, tot el jovent s'hi va afegir, tothom s'hi va abocar, i el Joan Serra va lograr de fer realment el ball de gitanes de Sant Esteve. Any rere any s'ha anat fent... Home, això, no, ja era cap aquí, bueno, cap aquí. S'ha fet 30 anys, no? Sí. S'ha fet de 31 anys. A finals dels 70? Sí. Finals dels 70. Perquè el Joan, després d'això, va entrar a Marduix i era cap al 80, l'any 80. A partir d'aquí, el Joan Serra va entrar a Marduix, a formar part de la companyia amb nosaltres. I vam fer els romansos de Lluna Plena, extraordinari, i un parell d'espectacles més. Aquí també s'hi va incorporar el Toni Oro i la Fina, que són la en aquest... Fina, no. No? Ah, no, la Fina no. El Toni Oro. Sí. El Toni Oro, sí. I el Claret. I el Claret Papiol, que és un pallasso extraordinari. I va ser una època boníssima i irrealitzable, perquè econòmicament era molt, molt difícil. Érem cinc. Cinc, en aquell moment era molt difícil. Però, és clar, un pallasso de la categoria del Claret, un ballarí de la categoria del Joan Serra i nosaltres, doncs, i el Toni Oro com a músic. I el Cesc. I el Cesc, un germà meu que també feia de músic. Eren sis. I era molt difícil manipular-ho. Furgoneta, estructura... Llavors ja vam començar, ja s'havia acabat això de sota el llit. No? I aleshores vam venir a viure ja a Sant Esteve de Palautordera. Vam trobar una casa gran, que és aquesta que heu vist abans, i que darrere hi havia un graig i fèiem servir de lloc d'assaig. I llavors assajàvem tots els espectacles, no? I, bueno, sí. Amb tot això. I va ser una època feliç, fantàstica, de gran aportació per part del Joan Serra i del Claret també, però el Joan va aportar una cosa fantàstica. Esclar, el Joan Serra llavors després ja va anar més directament, va fer la seva pròpia companyia, va dirigir l'esbart de Sant Cugat i es va ficar de ple amb tot el que era la pedagogia de la música popular i de la dansa popular, i va fer unes transformacions, una revolució autèntica del que era la dansa popular. I la dansa a les escoles. La dansa, és el que dic, i la pedagogia a les escoles. I ara, Marduix, segueix tu. Aleshores, després dels romansos de Lluna Plena, vam fer l'interrudi, que també encara hi havia el Joan i el Claret, i després vam començar amb els clàssics, per dir-ho d'alguna manera. Vam pensar,
A veure, la idea primera era aquest fil de cançons populars. Seguir-la amb històries, i narracions. Narracions, perquè pensàvem que valia la pena recuperar-les i a la nostra manera explicar-les. I després ja vam passar a buscar autors que ens feien il·lusió. O sigui, el motiu principal era que ens fes il·lusió, que ens vingués de gust. Primer, era aquestes ganes de continuar fent participar de tot aquest món que era, malauradament, era poc conegut. Quan vàrem començar nosaltres, també era una recuperació del carrer. El carrer estava prohibit. Només podies caminar i d'un en un, perquè si feies grup ja et desolien. Tots els espectacles es feien a l'aire lliure, per recuperar un carrer, per recuperar una plaça, unes escoles, unes cotxeres de sant, uns vàters públics, és igual. Es recuperava l'aire que es respira. Que ens llogaven, que normalment eren entitats, diguem-ne, paral·leles de les oficials, dels ajuntaments i de tot això, per reivindicar coses, perquè va ser l'època aquesta, els anys 80, no, 70. 70, perdó, 70, per reivindicar tot el que ens havien pres. Tot el que ens havien pres. Recuperar, no? El que era del poble i que estava... Places públiques, moltíssimes, espais, escoles, recuperem una escola, un espai per una escola, tot això ho havíem fet moltíssim. I teatres. A vegades ens llogaven per anar a un teatre i era un graner, o hi havia armes i havies d'escombrar-te l'escenari, apartar-ho tot, netejar les tranyines i tot, i vigilar de no caure perquè l'escenari estava... Que teatres que actualment són teatres de debò. O sigui que vam contribuir un granet a que això fos possible. Amb un granet. Petit, però amb constància. Llavors hi va haver-hi una organització que era Enllaç, que era una parella també tocada pel vent, que va decidir amb una furgoneta patejar-se tot el país per crear una xarxa on poguéssim anar a actuar. O sigui, perquè no es quedés aquí a Barcelona i a l'entorn, que era el lloc que ja hi havia moviment, sinó que això pogués arribar a tot el país. Realment van fer una molt bona feina i... Teníem... No, enllaç. Era a Ripollet. Enllaç, que era el Venceslau i l'Eulàlia. I l'Eulàlia. Doncs ells dos es van patejar el país i van obrir aquesta possibilitat de que... Llavors anaves a llocs insòlids, amb unes carreteres infernals. A segons quins espais anaves, deies que necessitaves un espai, una tarima, doncs la tarima podia ser un remolc de tractor acabat de netejar, però l'aroma no marxava. Home, i allà, aquella actuació del Cercamilles i anar a buscar la tarima i tot allò. Sí, la de Torredembarra. Perquè abans es feia... Clar, perquè la gent, com que no hi estava acostumada, no se n'enterava. Podies posar cartells, però no els llegien. Per tant, s'havia de fer una cercavila. Una cercavila que volia dir de fer rebombori, pasturar per tot el poble. Megàfon. Un megàfon, teníem un drac, que un tambor, i vinga, cantant cançons i així. I una vegada vam anar a Badalona, al barri de Llefià, que era un suburbi bastant complicat, i també vam fer la cercavila, i em diuen, a veure, quina cançó sabeu? No, cantàvem cançons i no seguia ningú. El gegant del Pi, cançons així. Ningú les sabia. No les sabia ningú. Pues, quina cançó sabeu? La Ramona. Pues... doncs vam fer una cercavila cantant la Ramona, Pechugona, es que de mi pueblo, la mona, te quiero. Però caminava bé, eh? Doncs va ser la cançó que vam... I llavors, després de fer una hora de cercavila, d'espectacle,
com si no hagués passat res. Ens fèiem un espectacle i apa. I la gent encandilada, no, igual no entenien res, però... Acabaves rebentat, sí. Acabàvem, sort que érem joves, perquè... I llavors, apa, desmuntar, carregar la furgoneta i apa, i cap a un altre lloc. I així és potser, jo què sé, ens hem passat 5.000 actuacions o més, o 10.000, no sé quantes. Després, a mica que passava el temps, es va com diversificar. Hi havia grups que feien més espectacles de carrer i després els teatres ja tenien unes possibilitats d'acollir els espectacles i nosaltres ens vam anar decantant per espectacles de teatre. Però no perquè no ens agradés el carrer, però el teatre, bueno, podies... Hi havia més elements que ens agradaven treballar, com era la il·luminació, fer una cosa com d'explicar més història, perquè el carrer necessita més canya. Et deixes una cosa per això, Quina? Justament abans de parlar d'això del Canigó i això, dels autors clàssics, hi ha la trobada també de molts anys amb comedians. Ai, sí. Amb comedians, amb el Joan Font de comedians i tots els comedians en els orígens seus, amb el Catacroc i tot això. I això va ser també una col·laboració fantàstica. Ells començaven a tenir un ressò molt fort del carrer. Nosaltres vam apuntar al carrer, vull dir que el que dius que vam anar al teatre, però aquí vam fer moltíssimes coses al carrer. Llavors amb comedians vam fer... Tres coses bèsties, que una és a Itàlia, a Sant Arcàngelo, que és, hi havia uns de diferents llocs que feien teatre al carrer, però eren amb espais, no era tancat, però pràcticament era tancat, algun era tancat, i comedians anava a ocupar carrer, a ocupar el carrer, espectacles al carrer, itinerants tots, a cada cantonada un espectacle, i es va fer aquí a Sant Arcàngelo. Sant Arcàngelo di Romagna. Sí, és el 77. Era el 77, o sigui que estem parlant una mica abans del que estàvem dient ara. Ai, els Terres d'Escudella. També era aquí. I llavors en això vam fer un espectacle allà, vam venir a Sant Esteve i es va fer la primera festa de tardor en aquí, amb el Breton Puppet, comedians, la plateria, els germans Poltrona, una quantitat bèstia de grups en aquí, dels quals només vam cobrar, encara me'n recordo ara, 2.000 pessetes per cada grup i la manutenció. Tothom va dir que sí, endavant, perquè veieu l'altruisme que hi havia en aquell moment. I això venia d'aquesta... d'aquests grups que es muntaven en els pobles com antifesta major oficial. Aquí a Sant Esteve van vendre entrepans per la festa major oficial i els diners que van recollir van poder muntar aquesta festa de tardor. Aquesta festa de tardor era la festa paral·lela. Se'n va fer una altra... on era? Sant Arcàngelo, aquí hi ha... no recordo, és igual. Aquests dos, com a mínim aquestes dues. A Pontedera. Dues. A Pontedera, això mateix, també a Itàlia. A la Toscana. Sí, m'hem fet tres, això mateix. I va ser un esclat. A comedians amb els caps grossos, amb els gegants, amb tota la festa, espectacles seus, espectacles nostres, allà s'hi va abocar tot. I amb comedians vam fer, com diu la Joana, els Terres d'Escudella, primers que vam fer quatre capítols, que era... una cosa en blanc i negre, TV2 en aquell moment, a Sant Joan d'Espí, sembla que era, oi? Què va? Ai, a Sant Joan d'Espí. A l'Espluga. A l'Espluga. Esplugues del Llobregat. Esplugues del Llobregat hi havia els seus estudis. A l'estudi. Què digui, Sant Joan d'Espí. Després va ser Miramar. Abans que Miramar, sí. Això era abans que Miramar, abans de Miramar. Tot plegat, que vam fer uns Terres d'Escudella en blanc i negre, que hi havia uns guions, amb la Mercè Vilaret i el Sergi Schaff, i el Lluís Maria Güell. I el Güell, que era el... un altre director. Sí, però el càmera, em sembla que era. El càmera era el Pla de Vall. El Pla de Vall, sí.
I vam fer un cert escudit que va ser una cosa fantàstica. Hi havia un guió, Sant Jordi, o La filla del carboner, vam fer. Va, primer sortirà això, després allò, aquest personatge surt per aquí, aquest sortirà per allà, necessitem un decorat que sigui un castell per Sant Jordi. Doncs escolta, al dematí, perdó, a la tarda, perquè això es gravava al dematí, la tarda abans es feien els decorats. Els fèiem. Els fèiem, els decorats. Amb el Jordi Bolena, pa, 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 gent de comedians i no sé. Això, i feia un efecte brutal, brutal. Era una cosa molt, molt ben feta. Els realitzadors sabien enganxar-ho bé i es va fer sobre improvisacions i sobre un guió preestablert, es van fer uns terres d'escudella com amb la base de la cosa popular, fantàstics. Hi havia la Montse Camps, hi havia el Miquel Obiols, hi havia un equip... Josep Maria Vidal, aquests eren els correctors lingüístics. Era una cosa que val la pena que, si algú li interessa, que revisi els arxius, perquè els Terres d'Escudella són també una cosa única. Era el primer programa en català que es feia a Televisió Espanyola, perquè TV3 no existia. I era, no sé què, De Blas, es deia... Era un Martín de Blas, Martín de Blas, un que venia de Madrid. Un boig. Que... Un boig. Sí, sí. Que va dir... No, a lo mejor me peguen, però... I en aquí explico ara la història de... Això. Es veu? Sí. Veieu? Això és el primer tampó de Marduix. Ah, doncs ho he posat al revés, no? És igual, si va del revés, Joana, sempre serà del revés. No, noia, no. Aquest va ser l'error. Ho he posat de cap per avall. Una cosa és al revés i l'altra és de cap per avall. Ara està bé, eh? Sí, sí, ara sí. Bé, doncs quan vam anar a acabar de filmar els programes, vam anar a cobrar. Allà al Passeig de Gràcia hi havia la seu. És igual, per anar a cobrar. I quan arribem allà ens demana el sello de la empresa. Evidentment... Sin el sello de la empresa no se puede cobrar. No se puede cobrar. Vam anar a una papereria, vam comprar una goma Milan, un cúter, i jo vaig fer... Però a l'hora d'estampar el sello de la empresa em vaig adonar que ho havia fet... Del dret. Del dret, per tant, a l'hora de fer... De fer així, em quedaven les lletres al revés. Vaig tallar la goma una altra vegada i aquest és el record del primer sello de la empresa. I gràcies a aquesta goma vam poder cobrar. Això sí. I la guardem. En aquell moment, sí, sí, sí. I res d'IVAs, sí. Ni d'IRPFs, ni d'aquestes particulars, eh? Sí, sí, sí. Res de res. Em sembla que va ser metàl·lic i tot, ja veus que sí, i tant. El sello de la empresa. En aquell hi van participar amb comedians, eren els jefes, eren els que portaven tots els Terres d'Escudella. Hi van participar els Joglars, el Claca, uns quants grups. Van... El Claca no. No, sí. No. No. Ah, com es deia? Uda Cuc. Uda Cuc, sí. I s'estornell. S'estornell. Això, una altra relíquia. Tal com va quedar, això és un pistó, el pistó dels dos cavalls després dels quilòmetres i dels pes que va anar fent. Un dia va fer pum, prou. I pum, prou. Una relíquia. Però val la pena guardar-ho, no? Un forat de nassos, eh? I això, el pagament d'una actuació a Palma de Mallorca. Quan vam acabar l'actuació va dir que... No tenim cèntims. Tenim un malament de d'on ves, però tinc això. Un tinter de tinta Pelican. Nosaltres no teníem pluma estilogràfica, per tant, aquí queda tota la tinta del tinter Pelican que ens van donar a Palma de Mallorca l'any 1978. És una altra relíquia. Ara continuem. Sí, no, el que deies tu, que llavors, després del fil de les coses populars i les portàvem ja dintre, vam
va sortir la... Escolta, hi ha una cosa perquè interessaria algú que s'interessés pel... Rialles va ser que va convocar. Sí, és igual, sí. Bueno, no és igual, però vull dir que hi havia una cosa que... Els de Rialles, perquè no, una cosa sobre el Canigó. Cosa infantil sobre el Canigó, que no sé què, no sé quantos, del Verdaguer. Hòstia, vaig dir, no ho sé, vaig a mirar. Vaig llegir el Canigó, el vaig llegir dues vegades sencer, de dalt a baix. I vaig dir, collons, en Verdaguer, a part de ser una bèstia d'escriptura, perquè és una bèstia, si el llegiu, quan parlàvem amb allò del Pau, doncs el Verdaguer és, va per aquesta línia, diguem-ne, i més, diguem-ne. I jo em vaig dir personalment, el Verdaguer ho ha escrit perquè jo ho representi, això. Verdaguer ho ha escrit perquè jo ho representi. Ajunta en Verdaguer amb el Canigó tot el que és la cosa popular amb la gran literatura, amb la gran escriptura, amb l'art d'escriure. És una passada. És una passada. Llegeixes el Verdaguer amb el Canigó i dius, aquest senyor és popular. I la primera cosa que em vaig dir és que el Canigó és un conte per explicar-lo i, a més, un conte fantàstic, fabulós. I a sobre, amb personatges històrics. I a sobre, amb la cosa de casa nostra, de la nostra terra. És que té nassos, la cosa. Té molts nassos. I aquí teniu els personatges, mira. En Gentil, la Griselda... L'enamorada. El Tallaferro. I Guifré. Aquests són... N'hi ha més, però aquests són uns. Uns. I vam fer un Canigó amb música de... que els hi vam demanar i ens van dir que endavant, amb música de la Dharma, que també són uns altres que tal, i va sortir un espectacle brutal. Brutal. Llavors, els que n'estem... Bueno, estic més content. Digues. Quan aquests guions que partien de llibres, de coses tan... com el Canigó, el que demanàvem era assessorament. Sí. Clar, un cop tenies el guió i havies fet la tria i tot això, clar, tu no ets un literat, amb això té raó, la Joana. No ets una persona que diguis, jo el Canigó, pum. Dic, hosti, i si fem aquí una cantada pel mig amb el guió i aquí t'estàs posant en un terreny i vam anar a buscar entesos amb Canigó... El Bru de Sala. El Bru de Sala, el Joaquim Vilafolc i algun altre. Sí. I vam anar a explicar el guió. El Joan Soler, em sembla, també, no ho sé. No, el Jaume segurament hauria... El també. Jaume Arnella també. Sempre el Jordi anava a explicar-li a veure si ho entenia. Llavors, ells et deien, això, endavant. Endavant, perquè això no només no traeix, sinó que ens dona a conèixer el Canigó. Les paraules són les seves, no n'hi ha ni una de nostra. Totes les paraules de l'espectacle són d'en Verdaguer. Clar, el fet de ser dos, després de ser cinc, la cosa no rutllava, no, era molt difícil de mantenir i cada un va tirar pel seu camí. De tota manera, no ens vam quedar, no vam estar mai tancats en nosaltres, sinó que, com que no donaves l'abast, necessitaves l'ajut, el suport d'altra gent. En el Canigó vam anar a buscar el Xavier Bru de Sala, però abans havíem tingut també el Joaquim Vilafolc, el Xavier Fàbregas. No l'he dit, això. Sí, el Xavier Fàbregas no l'he dit, no. El Xavier Fàbregas, que li explicàvem les coses i ell... I a part, el Xavier... On t'escrivia? L'Estel? El Telexpress, no sé com es deia. O el Diari de Barcelona. Després hi havia l'Operena, també. Hi havia... En aquell moment, tothom estava donant... És com en el grup de folk, que hi havia gent, el Ricard Salvat, la Maria Aurèlia Campmany, que lligaven amb les cançons i així. També hi havia el Xavier Fàbregas i tot de gent que també acollien
tot aquest moviment que, anava, que va sortir com un esclat després del 75, que estava al costat. El començament de la Generalitat de, del Departament. Això és el 80. Sí, però vull dir que el Fàbregas va entrar a la Generalitat a través de cosa de cultura, sí. La cosa de i van entrar en cosa de la cosa popular. Vull dir que ja s'estava preparant, el diari Avui va començar, etc, tot de coses, tot un moviment està el que estem dient d'aquest any 76, 77, 78. Sí. El Lliure també va començar el 76, la Fanfarra, els del Teatre Malic i també altres grups. Doncs hi havia sempre gent que nosaltres anàvem a buscar i assessorar-nos, una mica per no quedar tancats. Aquí van venir tres, quatre. Això va començar amb el Canigó, després van fer el Tirant-lo Blanc, amb aquest mateix cosa vam agafar. I aquí vam anar amb el Ricard Salvat. A part de l'original. L'Aurèlia. L'Aurèlia. L'original del vam llegir, però llavors hi havia la versió de l'Aurèlia de Campmany i la versió del Joan de Sales. Sí. Un era més missaire i l'altre era més laic, diguem-ne, no? Com si diguéssim, no ho sé, que em perdonin si em senten, perquè no sé... Però sí que donaven, tots dos donaven pistes de com enganxar i resumir una mica el Tirant-lo Blanc. Sense trair la seva... I aquí també vam anar a enganxar Déu i sa mare a veure què ens deien. I vam aprendre moltíssim, tant del Canigó com del Tirant, del que és la nostra terra, del que és la nostra cultura. Després d'estar tan arrelats, començàvem a sortir de la terra, saps què vull dir? Començàvem a sortir, dic, coi, però si aquesta gent en saben... Són uns savis de... increïble, i t'estan explicant unes històries brutals, no? Després va venir el Joan de l'Os. Sí. Entre el Joan de Sagarra, el Josep Maria de Sagarra i el Peles Mestres. Després va venir, després del Joan de l'Os, ja va venir l'Auca d'Ester. L'Auca d'Ester, de l'Espriu. I ara aquí vam anar... Això va ser un repte... Un repte bestial, això va ser una cosa tremenda, vam estar dos anys per preparar-ho. El Canigó també dos anys, eh? Sí. I el Tirant un any i pico. Però l'Auca de l'Ester és il·lusionant, és fantàstica. I vam anar a parlar amb el Sebastià. Sebastià Bonet, que és un de l'obra crítica de l'Espriu, és un nebot seu, que vam anar... posant-hi el seu... que ens digués el què, i li va agradar moltíssim, perquè vam fer l'Auca de l'Ester sense sac, no la primera història d'Ester, sinó l'Auca de l'Ester sense sac, que és una meravella, és una fantàstica. I aquí hi havia el Joan Figueres, com a músic, sí. que és un super músic de cosa popular, que en sap molt, i que ens va acompanyar, i era un espectacle a tres. Que els personatges són aquests d'aquí, mira. No? Aquest és la Suer i aquest és l'Ester. Dos personatges. Després es vam fer una època, no, Joana? És que jo vaig dient, i tu enganxes també. Lo del Minguell. Això, però els pintors. Vam fer a la Fundació Miró un homenatge al Miró, que és aquest senyor d'allà, veus? Homenatge a mi no són aquelles dues d'allà. Els dos personatges de dalt és Miró. I l'espectacle es titulava El garrofer de les tres taronges. Sempre... I era com un camí, sí, sí. Que feia... Era un conte, ens el vam inventar sobre la seva, diguem-ne, sobre la seva biografia, diguem-ne, de tot, de quan era petit, no? Fins a anar a Mallorca, passant per aquí. Ens vam inventar una fantasia sobre ell. La vam fer expressament per la Fundació Miró. I va funcionar molt bé durant molt temps. Sí. La que està al seu costat és l'etapa de París. Ja es veu, que és una BDT, perquè és l'etapa de Miró a París. Passa per Montroig,
se'n va a París. Després, vam fer la Fira de Tàrrega. La Fira de Tàrrega... Això és una altra. Aquesta és una gesta de marduix important. Que estàvem a Tàrrega, anàvem a la Festa Major, amb un carrer, que és el carrer Sant Pau? Com es diu? Santana. Santana. A fer a la Festa Major i anàvem, si no cada any, cada dos anys, anàvem a la Festa Major a Tàrrega. I estàvem contractats per aquella Festa Major. I em truca el Font, el Joan Font, diu, escolta, esteu contractats per anar a Tàrrega tal dia? Dic, sí, que anem tal dia a Tàrrega. Diu, xxt, ens hem de trobar perquè això canvia radicalment. Què dius ara? No sé què. Es va lligar l'alcalde de Tàrrega, el Javier Fàbregas, el no sé què, i van fer la primera Fira de Tàrrega. Va dir, hem de fer una actuació vostra, tots al carrer, però a més vosaltres fareu la cercavila, i va començar a emmerdar la primera Fira de Tàrrega. I així va anar evolucionant cada any, que va coincidir amb la Festa Major, allò que parlava la Joana, de les festes majors paral·leles, no sé què, aquí, es van agafar, i la gent s'ho va agafar amb una il·lusió bàrbara, bàrbara. Sortien de tot arreu. Actualment no sé si surten tant, però en aquell moment va participar tothom. Et convidaven a dinar, eren dos, tres dies fantàstics, fabulosos, a Tàrrega. No hi havia la gent que hi ha ara o que hi ha hagut fins ara, ni molt menys, però era bàsicament la gent d'allà, i alguns que venien de pobles veïns. Llavors venien, escolta, no volíeu pas venir a les Borges que fareu, i pum, anàvem a les Borges a fer una actuació després, vull dir, era un lloc realment de la zona important. Quan vas dir això de Tàrrega? 82. Sí, per aquí, per allà, sí. Això, es pot... Ja hi havia la Generalitat i els ajuntaments del carrer. Sí. Però, com ho veu notar vosaltres? A veure, aquí el Nadal, que era l'alcalde d'allà, va colar un gol amb el Fàbrega, se'l va lligar i van colar un gol a la Generalitat de Nassos. Van dir, aquí s'ha de fer això. I van treure diners, no sé com s'ho van fer, van treure diners. Sí, en general. I en general vam notar la Generalitat, nosaltres, perquè no ni subvencions ni històries, però en canvi, res. És que me'n recordo. El primer any, clar, el que van sortir subvencions ens hi vam apuntar i vaig rebre una carta dient que no ens la concedien, però que nosaltres endavant, que tiréssim endavant, que valia la pena la feina que feia. És que me'n recordaré tota la vida, molt carinyosa la carta. No, el que passa és que ajudaven els ajuntaments. O sigui, hi havia molta cosa, moltes actuacions, que les pagava l'Ajuntament a través de la Generalitat. Jo diria que aquí hi havia una certa fluïdesa del moment. Hi ha una cosa que els primers temps és que era una ebullició, que això ja es veia que no podia durar massa. I tots aquests moviments alternatius a la Festa Major oficial, a les coses oficials, és que estaven disposats al que fes falta. La festa la fèiem tots, els que actuàvem com els que contractaven, com tots plegats. Quan van haver-hi les primeres eleccions municipals, molts d'aquests moviments, molta gent, va passar a ser alcalde, regidors. I aquí va haver-hi... Perquè és una sensació de dir, han trobat la cadira ja, i aquí ja no els veiem. No, és que això que està dient la Joana... Saps? La sensació de dir, allò que faríem entre tots, no, ens hem quedat nosaltres aquí sols, i haver-hi una criba natural, també. Hi ha gent que va plegar, perquè és una vida dura, és fantàstica, que no la canviaria, però és dur, perquè ets... Les furgonetes feien un soroll endimoniat, eren unes carraques. Tu havies de portar tot, el sol, la llum, tot. I arribaves a un lloc, havies demanat una tarima i te deies sí. I llavors te la posaven de coble, amb un grau al mig, o t'hi posaven dos arbres al mig, o un fanal, o una cistella
de bàsquet, i la tenim a sota, i t'havies de passar d'un lloc a l'altre, ajupint, bueno, unes coses, i ben bé et sabia greu perquè et senties com dient, però que no hi érem tots aquí. Pues no, hem quedat uns quants. La societat civil, que tant es parla, ara se'n va parlant de la societat civil, en aquell moment era, hi havia la societat civil que es bellugava i que va bellugar cel i terra. I realment el que diu la Joana, no? A la que entren a formar part d'ajuntaments, d'estaments oficials, ara ho farem nosaltres. I a partir d'aquí, la societat civil, bueno, ja us cridarem si us necessitem. O sigui, és una cosa que ens vam quedar blancs. Blancs. O sigui, una cosa que abans tenies veu i vot, diguem-ne, a partir d'aquí tens veu però no tens cap vot. Per tant, vol dir que ja pots anar a cridar que... I això va passar en general, amb moltíssimes coses. No podies... Es van tancar moltíssimes portes. Després, de tota manera, Marduix va continuar fent. Vam fer una estrena amb el Jordi Coca, una Ifigènia de... Bueno, això ara fa poc, però sí. Entre mitjan tots els espectacles de petit format amb autors de contes per nens com del Joaquim Carbó, del Pep Albanell, de la Joana Raspall, de la Teresa Duran, que són històries de gent actual que escriu, sí. que viu d'aquesta feina. Vam fer el pas aquest, vam fer el pas de dir, anem fet els clàssics d'alguna manera, una part dels clàssics, perquè són immensos i infinits els nostres clàssics, per sort, i llavors vam dir autors actuals que treballin el tema, diguem-ne, de nanos, però no només de nanos, sinó per tots els públics. I en aquest cas vam començar amb en Joaquim Carbó, sí. Un tio fantàstic, un escriptor indescriptible, incansable, sempre al peu del canó, que ens va ajudar moltíssim i ens va agafar un tros d'un llibre seu, Miquel sobre l'asfalt, i va dir, això ho podeu fer vosaltres. A veure, i ho vam fer. I una cosa que hem pretès sempre és que els espectacles siguin per tothom. O sigui, tu fas un espectacle i un espectacle té moltes lectures. Hi ha un text, hi ha unes imatges, una música, un gest, un silenci. De tot això, a qualsevol edat, en pots pescar alguna cosa. I això ha sigut una lluita constant. Això no vol dir que no hi hagin espectacles, per exemple, l'Auca d'Ester no la recomanaries per nens perquè el text és tan important que si no pesques les paraules no en gaudeixes prou, per dir-ho d'alguna manera. Però el fet de que no, els espectacles no tenen edats predestinades, els nostres, la nostra idea d'espectacle, és per tothom. De 0 a 150 anys. Perquè el text serà senzill, ganga, disfruta de tot el que t'ofereix, el text i la imatge i tot. Si està ben fet, ha d'agradar a tothom. Si no està ben fet, no és per ningú. Sí, el cas del Pep Albanell, és un conte fantasiós, fantàstic, el Jardí de Música i Cristall, el cas de la Teresa Duran, Els ocells de Mala Fàtima, també, que és un conte que els adults el poden veure perfectament. I llavors ja no parlem de la Joana Raspall, que hem fet el meitat tu, meitat jo. Joana Raspall, que ella va dedicar, quan tenia 78 anys, 10 anys de la seva vida, per escriure poemes per a nois i noies. Tu llegeixes aquells poemes i són tant de nois com de noies, com per adults, com per tothom. Allò està escrit, és un llenguatge universal. I totes aquestes coses ens han captivat tant, i concretament tots aquests espectacles de petit format que estem dient ara, els autors l'han vist, els han corregit,
Ens han dit coses sobre aquest espectacle i el més emotiu va ser la Joana Raspall, que tenia 90... No, 8. 98 o 97 anys, 2 o 3 anys abans de morir, que li vam anar a explicar i ens va ensenyar un dibuix del teu pare, que, perquè és de la generació del seu pare, i diu, mira el teu pare quin dibuix em va dedicar a mi. Sí. I ens va ensenyar un dibuix, estava molt contenta, i vam dir, per què no vens a veure l'espectacle? Home, és que no puc, perquè anava, bueno, costava caminar, és que no puc, perquè ara si un cas ha de ser un net que m'hi porti, que no sé què, dic, home, però, dic, no t'agradaria veure com reaccionen els nens escoltant els teus poemes? Aquí la vaig fotre. Es va quedar així. Diu, això sí que m'agradaria. I li van dir un dia concret que vingués i realment va venir. Va venir acompanyada de fills, de nets i no sé què. I va quedar, diu, és que no sé com ho heu fet, com heu pogut lligar tots aquests poemes. Dic, tot això són teus, això ets tu, aquí, és teu. I són uns poemes, la Joana Raspall, llegiu-la perquè és una passada. Sí, és una passada. La simplicitat i el que ella explica és... Ens va dir, diu, és que jo vull explicar als nois i les noies. Ens va dir, jo vaig dedicar 10 anys de la meva vida, sé que passaria, seria invisible perquè treballar per nens no ets visible ni res, ni diuen res de tu. Diu, però jo vaig voler treballar 10 anys pels nens, perquè el que els hi volia explicar és que, i aquí em va deixar, és que quan vas per un camí i veus una pedra a terra, jo els vull explicar que aquella pedra no està sola, que al costat hi ha una altra, i que més enllà hi ha una herbeta, i que més enllà hi ha una altra cosa, i per tant no està sola aquella pedra. I tot això. Jo els volia explicar això. I quan va dir això, jo em vaig quedar, que dic, aquesta és una font de sensibilitat bestial. Dir-te això, et quedes allà clavat a la cadira. Doncs tots els poemes seus, tots van per aquí. I per tant això, un adult li interessa saber quan vas per un camí que una pedra no està sola en l'altre. Això és una lliçó de filosofia universal, és una lliçó bestial. Doncs això és la manera de que dius, una cosa que serveix per nens també serveix per adults, i una cosa que serveix per adults filtrat o no sé què, pot servir també per nens. Els llenguatges teatrals són universals. Què més podem explicar? Després també hem voltat món, a part de Catalunya també hem voltat món. Ah, sí. El lloc més lluny va ser Polònia, amb un festival internacional. I que per arribar a Polònia en furgoneta no s'arribava mai, eh? Furgoneta? Sí. Quin any? El 70... 7 o 78. Sí. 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 I encara hi havia... Bielskoviala. Encara hi havia els filats. Sí, sí. Encara era... La que vam arribar allà. El mur, vam passar el mur. I hi havia una persona que no ens va deixar ni sol ni ombra. Tot el festival el duíem enganxat. Mm. Bueno, però va ser una experiència. A Itàlia hi hem anat molt, perquè a Bolonya, perquè hi ha una companyia que... Ens vam conèixer a Gènova també, el 78. Es diu La Barraca. La Barraca, que gestionen un teatre municipal. I allà ens vam conèixer a Gènova amb un festival, llavors ens van fer anar a Bolonya l'any següent. Alguna vegada han vingut aquí. Vam fer el Gegant del Pi entre totes les dues companyies. Vam anar a Bolonya a fer-ho perquè hi havia una mostra de literatura catalana allà a Bolonya, i sempre hi ha hagut molta relació. I amb aquests, farà cosa de 5 anys, vam dir, ara farem, perquè ens ve de gust, 3 espectacles. Un, per nens més petits, pels més petits de tots. Un, per adults, i un, perquè sí. Ja veieu que hi ha una filosofia aquí al darrere, enorme. Amb els petits vam fer-ho amb aquesta companyia italiana. Quan ho fèiem a Bolonya ho fèiem en italià, quan venien aquí
ells ho feien en català. Per adults, el Jordi Coca, vam fer una tragèdia grega, Ifigènia, i la que ens va fer il·lusió de fer va ser un espectacle que es deia MDX, que ens el va dirigir el Joan Font. I era com un recorregut per tots els anys de Marduix, eren 35 anys, a través de pessics de molts espectacles, que els espectacles anaven dins d'una maleta, perquè explicàvem com si fos un viatge per tot el recorregut de Marduix. I per tant, els anàvem posant, anàvem ple de maletes que s'anaven obrint i amb un argument. I després d'això hem continuat fent doncs, el que ens fa il·lusió de fer, que és explicar històries. I pensem que mentre hi hagi públic que ens escolti, no pararem mai. Hi ha una anècdota que és el Mariner de Sant Pau, és un espectacle que vam fer fa molts, dels primers que vam fer. És un espectacle que l'hem fet potser, no sé què, 4-5.000 vegades. O sigui, un espectacle, fer-lo 4-5.000 vegades, és una passada. I aquest que és molt versàtil, és un espectacle, diguem-ne, de tamany mitjà, ens l'han demanat moltíssimes vegades, i encara ara, en algun lloc que els hi faci il·lusió i això, hi anem i fem el Mariner de Sant Pau. És una passada, és una llegenda recollida per Verdaguer i una llegenda molt sapiguda i molt coneguda, que és el Mariner de Sant Pau de Segúries. I vam agafar la versió d'en Verdaguer. I aquest ha funcionat sempre. I el Lluïso també, déu-n'hi-do, eh? Sí. El Lluïso potser també s'ha fet bastant. Tots els espectacles s'han fet bastant. Aquests, el Canigó s'ha fet moltíssimes vegades. El Tirant el vam fer molt. I aquests eren el Canigó i el Tirant, eren espectacles enormes, grandiosos, amb una escenografia monumental per nosaltres. Anàvem quatre aleshores, però el Canigó, per situar-lo una mica avui en dia, passava en un bar de copes. Un bar de copes? Sí. I el bar de copes es transformava, sortia allà on hi havia les copes, era el palau de dins del Canigó, on el gentil està seduït per les fades. Les muntanyes eren... Tot era... I es anava transformant, acabava tot. Tot quedava transformat en muntanyes i en el que fes falta. Perquè ara preguntaré, no sé si és una tonteria, ara canvio de tema gairebé. Sí, sí. Si no de tema. La vostra tècnica, o sigui... Les tiquelles i... D'on heu begut? Què heu creat? Com que us heu relacionat? Com heu creat tot això? Ara parlo ja de... Home, mira, hi va haver un que és un mestre de mestres, de mestres, de mestres, del que a nosaltres ens agradava, que es deia, sembla que ja no hi és, malauradament, Yves Joly. Francès. Un francès, Yves Joly, el qual va fer un espectacle en un festival de titelles l'any 76, una cosa així, diríeu 75, a Barcelona, que anava amb una maleteta i quatre coses, unes tisores, i retallava allà unes figures planes i portava dos ninots, tot amb una maleta i prou. Li muntaven el castellet de titelles, que això li muntava el festival, i amb aquesta maleta ho feia tot. I ho feia amb una tècnica bestial, uns números boníssims, i ens vam quedar garratibats. I quan vam actuar nosaltres en aquest festival un altre any, va tornar. I actuava després de nosaltres. I va veure el nostre espectacle. I li vaig dir, li va agradar un parell de coses que això m'ha agradat molt. Un parell de coses aquestes. Vull dir que aquest va ser un inspirador. I un altre era el Philippe Gentil, també francès. Després el Guignol clàssic, també el Guignol del Didó i tots aquests. Per parlar d'una tradició catalana?
Sí, sí, home, però... sí que hi ha una tradició catalana, que és el didó, hi ha un titella català, que és el dels tres dits, que és un cap de fusta, les talles de fusta, que les feien a Olot, perquè la imatgeria de les esglésies, la imatgeria de les Mare de Déus i Sants i això, tot això s'ha fet a Olot sempre, de sempre. Llavors, doncs hi va haver un senyor que va dir, a Olot, i va dir, escolta, jo voldria un titella. I li va fer amb la cara d'una Mare de Déu, com si diguéssim, amb el que sigui, i va fer un titella. I aquest titella amb talla de fusta, tres dits al cap, i aquests altres dos, les mans. Aquest és el titella propi català. El trobareu a l'arxiu on te vulgueu, perquè hi és, existeix. Llavors hi havia gent, com els anglès, el didó, uns quants d'aquests històrics, els vergers, uns quants històrics, és a dir, de començaments de segle, de començaments dels anys 20, suposo, 30, que feien servir aquests titelles, i aquí hi ha una certa tradició, que els nens anaven a veure titelles. El poble espanyol, el parc... Però nosaltres no. Nosaltres no vam veure, no vam això no. Xarrupar d'aquí. A part que ja estava obsolet, diguem-ne, que ja pràcticament no funcionava. Jo diria que ens vam... No sé si vam crear una cosa nova, inspirat en tot això que estàvem dient. És que això, volies que no t'amara. No? I aleshores... Els pupis sicilians... les ombres xineses... Però tot això, bueno, llavors et surt allò, no sé, et surt això. Llavors els titeres són molt... els hem tractat sempre... No, però explica això. No, que després tot això ho tens a dins, i a l'hora de construir, doncs, per exemple, el Canigó, que tot passa l'any 1000, doncs vaig pensar que faria els titelles amb aire romànic. Vaig agafar llibres de romànic i vinc a veure imatges, i quan n'has vist moltes... Tanques el llibre i surt això. I una cosa que me'n vaig adonar un dia és que el protagonista era l'últim titella que feia. Que feia tot el personal, i els deia, bueno, i el protagonista pensava, no, demà ja m'hi posaré. I anava així posposant-ho, i em sortia que era al final. Suposo que... No sé, vaig decidir que és que el protagonista era la síntesi de tots. Tenia una mica de tots per representar que ell era el protagonista. De vegades estàvem quasi ensejant ja i no hi havia, sí. No hi havia el protagonista. Perquè no sortia. I una altra cosa que també hem vist és que a la majoria dels nostres espectacles hi surt el mar. No sabem per què. I surt al mar. I vam dir, bé, doncs, som mediterranis. Sempre hi ha... Ens considerem una mica, diguem-ne, fruit del que és la cultura popular. O sigui, jo penso que nosaltres, tant amb el que és els orígens, els clàssics, tot això és que hi ha tot un fil que vas seguint i dius, això d'on ve? És el fruit d'aquestes arrels, vull dir que és claríssim. I com veieu, doncs són petites companyies que estan totes, que tenen una unitat. Tant la música del Canigó no pot servir pel Garrofer de les Tres Taronges, la del Lluïso és del Lluïso, cadascuna té... la seva música i els seus personatges. Poques vegades hi han personatges que a mi em serveixin per passar-ho en un altre espectacle. Però això és cosa meva, que... No sé si ens hem deixat alguna cosa. Jo diria que hem dit bastant tot, no? O què? Bastant tot. Sí. També fem una parada? Sí. Sí. A la Riera, te'n recordes? Tots els gegants a baix a la Riera. Sí. I van dir, aquest any, perquè vam fer
Jordi, seu, millor. Seu, vinga, ahí. Per què ens ho explica? Jordi, seu al teu lloc. Caga'm. Què hi veu tenir a veure amb la trobada? No, la trobada de gegants de Mata de Pere és una trobada, va ser una de la primera trobada internacional de gegants de tot Europa, sobretot. No, i del Japó. I del Japó, sí, sí. Del 82. Sí, sí. Sí, el 80, sí. Va ser una cosa fantàstica. Nosaltres havíem fet, a Barcelona havíem fet moltes vegades, amb comedians, unes altres de les coses que vam fer, la Mercè de Barcelona, sí. Havíem fet cercaviles, havíem fet molts anys, potser 3, 4 o 5 anys. Vam estar a la Mercè de Barcelona. Comedians portava la part de va ser el primer correfoc i que totes aquelles coses que es feien a Barcelona van començar així. Nosaltres hi érem, al començament de tot. I llavors, arrel d'aquesta trobada de gegants, comedians no ho podia fer això i vam agafar-ho nosaltres, de fer la trobada de gegants internacional, aquesta de Mata de Pere. I hi havia unes parelles fantàstiques de gegants de tot el món i vam organitzar-ho molt bé, cercaviles per tot arreu van entrar a dintre d'allò. La segona va anar bé, també va ser molt maca i va haver-hi aquesta cosa que ja no sé si... No, però és que no. Van tenir la genial idea de pensar que per els cotxes, el peatge, passen tants cotxes per minut i van aplicar el mateix baremo amb els gegants. Quan et vas a veure, en vez de fer 4 o 5 entrades, van fer dues entrades. Dues entrades. I havien d'entrar 150 parelles de gegants. Van trigar. Amb els geganters que els hi correspon i els balls que cada grup de gegants vol fer com a exhibició. Per tant, ja està. No tenia res a veure amb... Es va ralentir l'entrada, i em va saber greu això. Però va ser un gran... Vam donar la benvinguda en totes les llengües que parlaven els gegants que hi havia allà. I inclús vaig anar a la casa del Japó a gravar-me la benvinguda en japonès. I me'n recordo perquè hi havia els geganters, els gegants japonesos i així, anaven amb una ombrel·la enorme i es deurien emocionar tant de sentir-me parlar. Ho deurien entendre que parlava japonès, perquè jo no entenia el que deia. Que van venir allà on era i em van posar l'ombrel·la perquè no tingués sol, així a sobre meu. Els japonesos que són tan així. Va ser molt maco. Marduix va tenir un moment realment important, jo penso, que va ser que vam anar al Nacional. Vam obrir el que era espectacles per noies i per nois al Teatre Nacional. I vam fer dos espectacles. I un que era el Frederic i tu què fas, que és el que deia la Joana abans, va tenir... O sigui, ho vam fer i com que l'havíem fet al Nacional ens van llogar molt. O sigui, a partir d'allà va tenir repercussió. El Teatre Nacional va tenir, realment, he de reconèixer que va ser un canvi important amb les seves programacions i els seus pensars, es va obrir. Que jo sempre penso que el Teatre Nacional i totes les institucions grosses, grans, que hi ha a Catalunya, tenen la responsabilitat de que és la casa de tots. La casa de tots vol dir la casa de tots. Teatre Nacional de Catalunya és el teatre de la nació, és el teatre de tots. Per tant, vol dir que amb un cert filtratge de qualitat o del que vulgueu, allà hi hauríem de tenir cabuda tota l'activitat teatral de Catalunya. Això, en aquell moment que vam entrar nosaltres, vam dir, mira, això comença a obrir-se per aquí. Però realment, en aquest instant, em sembla que això no és ben bé així. Ja està. Allà vam estar molt ben tractats, era molt divertit perquè realment és una estructura que no hi estàvem gaire acostumats, per no dir gens. I quan veies et feia falta cinta de paper o una agulla i un fil, la demanaves el primer que passava i mai era l'encertat. Perquè n'hi ha que tenen agulla i fil, els altres tenen cinta paper, els altres un filtre i cadascú té. I el que passa que ho deies sense saber-ho fins que hi havia una persona que et deia no, això
ho has de demanar aquí, això ho has de demanar en allà. Va ser... I una cosa, una anècdota, en aquest espectacle hi havia un moment que passava la tardor i jo llançava fulles de plataner, siu, així és un escampall. I la dona de fer feines la recollia durant la setmana, els hi treia la pols i em deixava una bossa preparada pels dissabtes i diumenges. Fantàstic. Va ser una experiència molt bona i molt interessant. Marduix ha estat el començament, a l'origen de que ens anem adonat, igual, de la mateixa manera que hi ha al mar tots els espectacles, ens adonem que Marduix ha estat a l'origen de moltíssimes coses. De la festa de la roda a la... La tamborinada. La tamborinada. A Tàrrega, a la festa de tardor de Sant Esteve. O sigui, Marduix ha estat els orígens de quantitat de coses que després han esdevingut importants, diguem-ne, no? I no és per donar-nos pisto, que se'n diu, sinó perquè és un fenomen. Érem allà en el moment aquell. En aquell moment. Després han sigut coses que han evolucionat i han... I jo penso que això n'estem orgullosos. N'estem molt contents. És que viure del que et fa il·lusió de fer i poder arribar fins al final amb el que et fa il·lusió, això és un luxe. T'omple tant que és el millor premi, per dir-ho d'alguna manera, que pots tenir és aquest. Per altra banda, constatar que realment aquest tipus d'espectacle que fem nosaltres no ha tingut, penso, la consideració que li tocava com a art escènica. Quan et dediques a fer coses per nens, mai tens el prestigi, com deia la Joana Raspall. Jo sabia que seria invisible. Doncs d'alguna manera, quan et dediques a fer coses de nens, passa una miqueta això. Però com que la teva finalitat, la nostra, no és la fama, sinó que és realment continuar explicant allò que et ve de gust explicar i posar-hi tota la il·lusió del món i tot el saber acumulat durant 40 anys que portem, això és la paga més extraordinària que puguem tenir. Tot i que no deixo d'esmentar aquestes coses, que penso que amb 40 anys potser podrien haver dit alguna coseta més del que han dit. Per tant, poder estar ara explicant això és una meravella. Oh, estava ara pensant una cosa que se m'ha mig anat del cap, marxat, però suposo que recuperaré. Sobre que tots aquests anys treballant i d'aquests orígens que hem estat parlant i de tot plegat, estem, o sigui, nosaltres, jo personalment, i suposo que la Joana també, diguem-ne, ens ha agradat molt estar una mica al servei del país, o sigui, sense voler, contents, il·lusionats, has vist que has pogut fer un servei, i això és una paga, i això sí que ens ho han reconegut, perquè el públic ens ho ha reconegut sempre. I després una altra cosa que volia dir, i ara em torna al cap, és que entre la Joana i jo hem tingut quatre fills. Quatre fills, que són tots quatre una meravella. Tenim 9 nets. I aquests quatre fills, n'hi ha uns que són l'Escarlata Circus i que es dediquen a... han fet un canvi, una renovació del circ. Van portar el festival de Reus, el Trapeci. Sí, el Trapeci. Durant 15 anys. Però a part, diguem, estan fent, investiguen, tiren endavant i no estem molt orgullosos d'ells. Després tenim un fill, que és el Marc Miralta, que toca la bateria, és vibrafonista i és un gran de la bateria, que va sempre amunt i avall per tot arreu. Estem també molt contents, i un altre que és clarinetista, compositor i saxofonista, que també és un gran músic,
i una altra que és mestra. Llavors aquesta, o sigui, va dir que s'ha anat de tot aquest món i és mestra. Nou nets, que veurem què passa, veurem què passa, però hi ha una neta de 21 anys i que ja comença la història de l'art, i per tant vol dir que estem contents, molt satisfets, i el que ens agradaria és que la gent que ara fa aquesta feina, que està intentant fer aquesta feina, jo suposo que la feina com nosaltres no la farà mai ningú, és una part que em sap molt greu, perquè això podria tenir una certa continuïtat de joventut, i això hi ha una part, suposo que deu passar amb les arts en general, però ens hagués agradat que això hagués tingut una continuïtat. Sí. Però és que ara les coses van molt diferent. Hi ha molta, molta més competitivitat, les coses van molt de pressa. Si ara nosaltres haguéssim d'estar activament comercials, ens estaríem més perduts, perquè... No, més perduts, sí. És un món, gira diferent el món. Sí, però jo em refereixo no a la part comercial, no a la part comercial, sinó a la part creativa. No? Aquesta manera d'entendre les coses, aquesta manera de fer de les coses, us asseguro que si algú, pel que sigui, veu això o escolta això, sàpiga que hi ha tot un món brutal, perquè això només ho insinua. I el món brutal que pot continuar és increïble. O sigui, no, és increïble les coses que es poden fer. Nosaltres en tenim encara el que diuen en el pot de la tinta. Tenim moltes idees i molts espectacles que segurament no realitzaran mai. Algun potser sí, però no realitzaran mai, perquè nosaltres ja la corda no dona més de sí. Som ganàpies i som ganàpies. Però sempre anirem fent. Sí, però vull dir, aquesta manera de fer, aquesta manera d'entendre les coses, m'agradaria. Això dona molt de sí, dona molt de sí. I estic segur que té futur. També, no, és que és segur. Això té futur. És com anar dins de la música popular, dins de la transformació d'aquestes coses que ha fet en Joan Serra, que poden fer a partir d'aquesta insinuació, d'aquest camí, és infinit. Sí. Si el segueixes amb honestetat i amb treball diari i cada dia i cada dia i cada dia. És claríssim això. I perquè et fa il·lusió. Home, això és la base. Sí, sí. Bé, molt bé. Vols que expliquem una cosa més? Hi ha coses apuntades al guió, però ja ho heu dit tot. Digues. Ja ho heu dit tot, no? Que ja ho heu dit tot. Ho hem dit tot? Sí, sí, pràcticament sí, sí. Tot. El tema internacional, el tema dels joves. Ara. Els joves, el tema sí. De si tindrà continuïtat. Sí, sí, de com... No sé, potser ara hi ha una mica més això. Sí. Després de tants anys en el món de la festa, en definitiva. Sí. Com ara valoraves... el possible futur del que feu vosaltres, però hi ha el món festiu en el seu conjunt, com, des de que el veu conèixer fins ara, com ho valoreu? És que la festa, el teatre és una festa. Ja està clar, és una part de la festa. El teatre és una festa. La festa, on es fan? Al carrer. Les coses es fan al teatre, però passen al carrer. O sigui, és la festa és el gran... És el gran teatre. Tot, quan estem parlant de qualsevol cosa del carrer, les professons que estàvem parlant del que sigui, estem parlant dels reis que venen de l'Orient i que venen no sé quant. Això són espectacles al carrer i la gent surt al carrer. És important. Les gitanes de Sant Esteve i de qualsevol altre lloc es fan al carrer, la gent surt al carrer i veu un espectacle de carrer. I l'espectacle de carrer és la gran festa. És la gran festa. Allò de visca el teatre, visca la festa, és claríssim. És el carrer,
tots aquests romansos que hem anat a buscar a tot arreu, no sé on era, al carrer. Un violí un que es toca al carrer. Tot aquest tipus de el carrer és molt important i les diguem-ne les tradicions, els mites, que quan diem tradicions, diem mites, sembla que sigui un llibre allà a la biblioteca tancat, que no sé què, no, el conte del no sé què. Allò està escrit perquè sí, perquè surti. No? És com una partitura que està escrita perquè hi hagi una música i la música et passa, la partitura no vol dir res. El llibre no vol dir res. El llibre és perquè surti d'allà. El llibre de cançons, el llibre de contes, el Canigó, que és un llibre que està allà ple de pols. Allà està esperant que algú el vagi a buscar, que el tregui al carrer. Que l'interpreti. Eh? I que l'interpreti. Si no, no tenen sentit ni els llibres, ni té sentit res. Per això que el directe, inclús diria que les noves tecnologies que han agafat un altre llenguatge i que han agafat una altra manera d'expressar, que vagin en compte les noves tecnologies perquè no facin coses que quedin DVDs, que quedin CDs, que quedin USBs, que quedin no sé què, allà esperant que algú els tregui d'allà. El directe, el viu, la festa, el carrer, això és insubstituïble, per res. I una cosa que volia dir és que la nostra feina és una feina de seducció. Va seduent, Joana. Ja ens has seduït. Sí. No ho has dit, això. Sí. Aquí mateix, en foscor. Diguem-ho fora de casa. Sí, va, sí. Va. Ens hem descuidat de dir que l'any, sembla que era el 2002, que era el centenari de la mort de Verdaguer, vam fer Vilajoana durant tot un curs, d'octubre a juny, sessions per instituts. Ens van venir de tot el país. Nanos ganàpies, eh? Sí, eh? I amb tatuatges i... I piercing i bombers d'aquelles. Sí, que pensaves, per vestir-se deuen trigar una eternitat, perquè els nois amb la cresta, el color verd per aquí i el rosa per allà. Bé, fèiem un recorregut per tot Vilajoana explicant el Canigó, però de manera que pogués entrar en aquestes edats i amb instituts de tota mena. A quin millor. Llavors hi havia moments, començaven a baix a fora, hi havia un que escombrava i aquí mentre escombrava ja recitava un poema, pujaven l'escala, tornava a haver-hi algú que recitava un altre poema. Es feia de manera... De manera molt amena. Amena. Hi havia un moment que entraven en una habitació i era fosca, perquè s'havien fos els ploms. Com que s'havien fos els ploms, no teníem temps d'anar a canviar els ploms, amb llanternes, explicàvem un altre tros de Canigó. Llavors s'obria una porta i llavors entrava en el món de les fades. I anàvem així explicant tot el Canigó, però a cada sala hi passava una cosa. En una sala hi havia un que estava pintant el sostre i tu deies, què fas pintant? Que ara no és que tenim visita, mira... Hem d'explicar l'Atlàntida. Però és que a mi m'ha dit que pintés, no, baixa d'aquí, baixa, arregla qualsevol cosa, va. I llavors entrava el Jordi, amb els pinzells i amb pinzells, la brotxa, l'escala, un plàstic, explicava l'Atlàntida. Va ser una cosa fantàstica. Sí, a cada sala... L'Atlàntida anava per terra i era tot el plàstic que agafava la pintura, tot bon per terra. Però les paraules eren... Les paraules eren les seves. A cada lloc les paraules eren aquelles, però passaven coses... I els nens ho van passar molt bé. Sí. Molt. Van fer uns escrits preciosos, eh? Que és com un retorn. Preciosos. I els mestres, esclar, estaven d'una manera... Llàstima que això després em diu, per què no continuem fent? No hi havia pressupost. No, clar, perquè l'any Verdaguer té 365 discs, però no cal parlar mai més del Verdaguer. Mai més. No, home, no. Ara hem de parlar de lluny.
I encara... En parlarem aquest any. Però que espavilin, perquè farem tard. Menys que deu haver menys pressupost. I segur que el pressupost està retallat, segur. Penso que cap, això ho deia el Verdaguer, penso que cap poeta pot ésser xiulat, no, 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 coronat, cap poeta pot ésser coronat mentre pugui ésser xiulat. I tots no podem ser en aquesta nostra terra que sia per lo que sia, los noms passen i s'esborren los uns als altres com les onades de la mar. Aguanta! Los noms passen i s'esborren los uns als altres com les onades de la mar. Hòstia, t'està descrivint això és quan el Marc. T'està descrivint el Marc. Això quan el van coronar, i els van quedar tots a prendre pel sac. Les flors. Ja sí, sí, sí. Penso que no ha d'ésser coronat un poeta mentre puga ésser xiulat. I tots no podem en aquesta nostra terra, que sia per lo que sia, los noms passen i s'esborren los uns als altres com les onades de la mar. És veritat. I després... Ara passa l'any Verdaguer. Clava el que et vol dir, t'ho clava, i a més de clavar-t'ho, a sobre t'ho fa cantar. I t'ho explica amb so allò que et vol dir. És que és una cosa que és tremenda, és tremenda.